benvinguts. Alguns ja sou companys de la universitat, no us he donat la benvinguda, però els que sou de fora de la universitat, encara que això és una mica una paradoxa, perquè tothom és de dins de la universitat, benvinguts a l'Universitat Pompeu Fabra per inaugurar aquestes jornades de reflexió sobre els reptes institucionals per a les administracions públiques catalanes, que així a cop calent sembla que és un tema bastant interessant i necessari en aquests moments. El que faig primer de tot, si segueixo guió del paper, crec que és cedir la paraula al professor Miquel Salvador, que és el degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat. Endavant. Sí, moltes gràcies, rector. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies també per haver vingut a acompanyar-nos a la inauguració d'aquestes jornades i benvingudes i benvinguts tots a la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra, justament amb aquesta de les primeres jornades que organitzen un seguit d'associacions, com és l'Associació Catalana de la Gestió Pública, l'Associació Servidors CAT, l'Associació d'Arxivers Gestors Documents de Catalunya i Gestors Documentals i el col·lectiu Maspons i Anglesell, que juntament amb la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra i també l'Escola d'Administració Pública de Catalunya vam optar per complicar-nos la vida, per complicar-nos l'agenda, per generar espais de debat, de reflexió que creiem importants al voltant dels reptes institucionals que estan afrontant les administracions públiques catalanes. Creiem que era important generar aquests espais de reflexió, d'intercanvi d'experiències, també de posar blanc sobre negre algunes coses que estan passant i també què podem fer-ne, sempre en clau constructiva. La idea fonamental era generar aquestes... Són dues jornades, de fet, avui fem la primera aquí a mitjana aquí la Pompeu Fabra, la segona estava previst que es desenvolupi justament el divendres que ve a la seu de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. La idea fonamental és, com deia, generar no tan sols diagnosis, sinó també propostes que permetin, no, d'alguna manera, aportar informació del que, si em permeteu, m'atreviré a dir que és una societat civil, no sé, d'organitzacions que intenten ser actives, que intenten mobilitzar-se, que intenten fer propostes constructives per recolzar, també des de fora de les administracions, fora dintre, perquè molts formem part també de l'administració, en diferents posicions, a intentar portar, com us deia, iniciatives de transformació. No em vull allargar, però sí m'agradaria, si ens fem només un apunt de la jornada d'avui, el que faríem en aquesta jornada és començar una intervenció del professor Carles Pamí, després hi ha dues taules previstes, dues taules de debat, una sobre els reptes, una dedicada, diguem, al model de planta territorial de Catalunya, hem de plantejar, diguem, quina és l'estructura més adequada per afrontar els reptes actuals, i una segona, que hi ha sobre els models de funció pública de Catalunya, un dels temes importants sobre els que hi ha també que s'ha de reflexionar. Sense més, benvingudes i benvinguts, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor degà. Ara de presentar breument el Carles Unió, que és un col·lega i un amic de fa moltíssim temps i que a banda del que diré més formalment ara a continuació és una persona que al llarg de la història d'aquesta universitat que és encara curta, encara que diguem l'espai de la vida d'una persona ja ocupa un tros gran, que és el que està fent 29 anys ja. Ha estat des del començament pràcticament una persona decisiva, diguem que en el disseny de la universitat i en les línies de treball de la universitat i una bona organització de la universitat. Una de les coses que té més efecte, que m'ha semblat més gratificant des del punt de vista de en quina cara et miren els teus interlocutors pel món quan tu expliques els projectes de la, en el meu cas, d'aquesta universitat, és que allò que tu intentes teoritzar, que tu pontifiques sobre la teva universitat, tingui una expressió pròpia d'aquesta universitat. Per exemple, en aquests moments estem mirant d'implicar-nos en una mena de línia general de la universitat, una mena de línia prioritària de treball, que en diem benestar planetari. En anglès, en anglès, estem intentant introduir-ho. És alguna cosa del màrqueting de la universitat, però és alguna
Doncs bé, quan expliques això i dius que això ho fas a Barcelona i que aquesta universitat està disposada a pensar-se ella mateixa en funció de la seva petjada ecològica, per exemple, o mires com els plans que té la universitat poden afectar l'urbanisme i poden fer de la ciutat de Barcelona una ciutat interessant, per dir-ho així, amb una mica més de densitat cap a la banda del coneixement i les ciències, i no tant només densitat cap a la banda, diguem, dels congressos i el turisme, això fa un efecte molt diferent que quan tu parles simplement només de la recerca, dels conjunts de recerca sobre el tema, diguem-ho, sobre el significat d'aquest concepte planetari o del vídeo. Doncs bé, tinc la impressió que aquí tenim una mena d'exemple d'aquesta qüestió, d'algú que ha pensat sobre com ha de funcionar l'administració, però també ha treballat dins de la universitat, en l'organització concreta de la universitat, i en aquests moments el model d'organització de Rosa Corcofaba és un model formulat, proposat, dirigit i implantat en aquesta universitat per Carles Ramió, i això em fa molta patxoca i molta satisfacció poder-te presentar d'aquesta manera. Bé, però Carles és catedràtic de Ciència Política i de l'Administració de la Universitat, va ser director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, com suposo que tots vosaltres deveu saber, i ara en aquests moments és comissionat per l'estratègia del grup UPF, això vol dir que és un membre de l'equip de govern de la universitat amb una feina una mica peculiar, que és un desafiament que té el seu punt favor, que és tractar de, diguem que, igualar les qualitats dels diversos àmbits en què es desenvolupa la marca UPF, perquè UPF no és només la universitat com ho fa, en el sentit de la universitat pública com ho fa, sinó el conjunt de centres inscrits i altres centres de recerca, per exemple, i docència que hi ha al voltant de la universitat i que segueixen de vegades uns estàndards que no estan totalment homologats amb els de la universitat. Aquesta és una feina que hem de dur a terme amb molta, moltíssima atenció, perquè en aquests moments diguem que és una mena d'aposta per meitat o l'opo, com s'ha de dir, no sé com dir això, d'una manera prou neta. És a dir, o tenim una universitat petita, molt densa i de molta qualitat, o tenim una universitat mitjana que té unes dimensions que en el món serien considerats fins i tot una universitat gran. De manera que ell s'ocupa d'això que no es pot fer, i li vull agrair molt particularment avui, ja que som aquí. La seva lliçó porta el títol Reptes a abordar per l'enfortiment de les institucions públiques. Moltes gràcies per totes les altres coses i per convidar-me avui aquí i Carles i poder escoltar aquesta lliçó. Bon dia. Bon dia. En efecte, moltes gràcies a tots els que heu organitzat aquest acte, associacions, institucions. Moltes gràcies, òbviament, al rector. Es nota que fa temps que treballem junts i que és un bon amic. Llavors, poder agafar les seves paraules un 10% i això és la realitat. Fixeu-vos que tinc poc temps, llavors aquí tenim quatre taules rodones de quatre temes molt interessants: organització territorial, organització dels empleats públics, direcció pública professional i administració digital. Gairebé podríem posar aquí una pancarta que posés benvinguts al dia de la marmota. És el de sempre. Portem 25 anys parlant exactament d'aquests mateixos temes. Alguns em deien, no, aquest acte vindrà molta gent, perquè fa molt de temps que no es munta un aquelarre d'aquestes dimensions en tantes entitats. Però també hi ha la hipòtesi de que potser ja tothom està cansat i una mica deprimit, i tornar a sentir parlar de les mateixes coses que hem estat incapaços tots plegats de resoldre durant 20 anys, doncs fa que al final els empleats públics doncs perdin interès i ja no es motivin. Per tant, això és el fet de l'assistència que tenim aquí, és un element, diguem, d'alarma, que això demostra que tenim una agenda pendent, que ja fa una mica d'olor, perquè ja són temes que portem massa temps debatint, amb unes certes solucions, i que la capacitat dels nostres polítics amb les institucions no mostren la fortalesa per fer aquest canvi important. Bé, jo faré un repàs d'aquests temes amb qüestions que jo crec que són relativament novedoses. I en tema d'organització territorial
ja no té cap sentit entrar un altre cop en el debat si hi ha masses municipis, si hem d'agregar municipis, tot això ja ha quedat una mica mort. És a dir, jo en el seu moment era d'aquella perspectiva de municipi modernitzador que en termes d'eficiència i eficàcia en gestió proposava que agreguessin municipis. Però com que he fet en els últims anys un cert exercici de prospectiva i denoto que cada cop la participació, l'empoderament dels ciutadans és molt més important, llavors el model actual, els de la Diputació de Barcelona, que esclar ho justifiquen perquè diuen d'això, diuen que és un model comunitari, on la gent se sent identificat amb la seva parròquia, etc. Bueno, aquest terme comunitari, si l'utilitzem de forma profunda, és molt interessant. Perquè resulta que ara no, perquè a les darreres eleccions hi ha una mica de morbo, però en els últims anys cada cop hi havia més desafecció i baixava la participació. I en canvi els estudis electorals demostren que cada any pujava la participació de tota mena d'eleccions en els municipis petits. Perquè hem aconseguit una joia, això comunitari té una traducció, de que hi ha una complicitat entre aquests ciutadans dels petits pobles amb les institucions seves i del país. I aquesta és una joia preservada. Com que sabem que el tema de la participació política ha arribat aquí per quedar-se, resulta que la participació política té un problema d'escala. Si fem més referèndums, no, sisplau, o sigui, al poble no se li ha de preguntar mai res perquè s'equivoca. O sigui, jo sóc antidemocràtic en aquest sentit. Fixeu-vos al Brexit, fixeu-vos al referèndum de Colòmbia, fixeu-vos que davant preguntes duals la gent no contesta la pregunta i el que contesta és perquè està empipat amb el govern i perquè li ha fet no sé què una tassa de la vagina, etc etc. Però en canvi la participació, això ja ho havien inventat els grecs, funciona molt bé si només participa el 10% de la població perquè el 90% eren esclaus, això no ho dèiem, i a més si som 5.000, dèiem. Més de 5.000 això ja no funciona, això ho deien els grecs, que volen reproduir la seva aigua. Ara ja podem fer-ho perquè el 90% seran robots i el 10% que serem els ciutadans ens podem dedicar a la deliberació. Però societats molt grans i heterogènies no es poden confrontar a problemes complexos. Però en canvi, si petites comunitats homogènies es poden enfrontar a problemes complexos i la participació ha arribat aquí a quedar-se, però a petita escala. Per tant, és curiós, si haguéssim funcionat i agregat municipis, de cara al futur els haguéssim hagut de tornar a fer. Perquè som molt bons de cara al futur amb aquesta lògica local. Quan ens fiquem en lògica global-local, a nivell local vol dir a nivell molt petit, de barri, de petit municipi, hi han d'haver institucions que busquin aquesta condició. I a Catalunya ja les tenim, per tant, no toquem aquest mapa. Ara, el gran repte que tenim en aquest país és apostar per la nostra àrea metropolitana. Recordeu que ara, amb la globalització, la gran lluita, la gran competència mundial és entre grans àrees metropolitanes. I aquí tenim una enorme sort. Tenim una de les àrees metropolitanes més grans d'Europa. El problema polític, que ja hi ha una altra forma d'interpretar-ho, que és un problema entre lluites entre dues àrees metropolitanes que volen dominar-se una a l'altra. Fixeu-vos que hi ha dos tipus d'estats. Ara els estats tot ho venen a les seves àrees metropolitanes. Tenim un sistema policèntric i sistemes unicèntrics. Per exemple, a París. França tot ho ha apostat a París. I París és la gran locomotora de França. Diran, és que els francesos són molt jacobins. No, Gran Bretanya, que no és jacobina, ho ha apostat tot al poder de Londres. Però després hi ha sistemes policèntrics. Alemanya té diferents nuclis. Té Berlín, té Múnich, etc. Itàlia també és un sistema policèntric. Aquí tenim a Espanya, de forma natural, un sistema policèntric, però que alguns volen que continuï siguin unicèntric. Bé, això és una situació política que no hi entraré. Però el que sí que és veritat és que tenim una gran oportunitat, tenim una marca molt potent, que és Barcelona, i tenim una gran àrea metropolitana molt ben ubicada geogràficament. Hem de fer un sistema de govern metropolità perquè els ciutadans ja ho estan notant. Totes les solucions de mobilitat, en vivenda, les grans polítiques públiques depenen d'una concepció metropolitana, no d'una concepció municipal. I la gran lluita en el món és que ja comencen a haver governs molt solvents metropolitans que saben governar i saben aconseguir ser hubs de coneixement per poder lluitar a nivell global. Ja seria una broma que resulta que aquí al final no ens dotéssim d'un bon govern metropolità, que per mi metropolità és el que té l'àrea metropolitana de prop de 5 milions d'habitants. Però per mi Catalunya és l'àrea metropolitana, perquè hi ha un continu urbà entre Portbou i les cases d'Alcanar amb una espina que va fins a Lleida i la resta són cases rurals i parcs industrials.
Tenim la sort que el país és una gran àrea metropolitana en termes mundials. Això ho hem de saber governar molt bé. Perquè podria ser una ironia que a Madrid es fessin amb una governança metropolitana molt més eficaç i eficient, que a més els és molt més fàcil, perquè hi ha una gran asimetria, i en canvi aquí ens estem barallant i si no som capaços de fer un govern metropolità. I creo que això vol dir que es poden fer algunes opcions imaginatives i que són molt disruptives, eh? Perquè el gran problema és l'asimetria, ningú es vol associar a Barcelona perquè la persona s'ho menja tot. Doncs bueno, potser hem de dinamitar Barcelona i que Barcelona no sigui Barcelona sinó siguin els 10 districtes. I hi hagi 10 governs municipals que poden parlar de forma molt més simètrica perquè al final els serveis no seran de l'Ajuntament, seran de l'àrea metropolitana del país, no sé si m'explico. Jo crec que aquesta reflexió és clau de cara a la competència mundial del país i del que és aquesta gran àrea metropolitana, que és Barcelona. No m'agrada perquè jo soc de Girona, però Catalunya ja no existeix, existeix Barcelona, que és una marca global. Aquest seria la meva, crec que hem de reflexionar cap aquí i ficar tots els esforços. Se'n fa molt difícil que els partits polítics i els polítics que han sigut incapaços de saltar uns topalls molt petits saltin aquest que és molt gran. Però d'aquí depèn la competència i la posició d'aquest país en els propers 50 anys. Si això ho fem malament, perdrem moltes oportunitats. Segon element, l'organització de la funció pública. Bueno, això ja tenim un llibre molt Miquel amb una posició molt radical. Crec que ja no es poden fer reformes incrementals. Crec que l'EPEP va ser l'última intent de fer una reforma incremental i no ha sortit res, gens reeixida. Jo soc molt radical i soc dels que penso que hem de dinamitar el nostre model i començar des de zero. Amb un model, perquè estic molt preocupat, perquè ara és una gran oportunitat. El relleu generacional és una enorme oportunitat. Ara ens dediquem a fer conferències de com transferir aquest coneixement. Vale, jo també hi he participat d'això, però jo m'agafo una opció de com agafar això com una oportunitat de disrupció cognitiva perquè els que entrin nous tinguin una concepció totalment diferent i ens permetin tenir una administració totalment moderna, digitalitzada, etc. I això és molt important que abans que entrin pensin que el 33% dels empleats públics es jubilaran en els propers 10 anys aproximadament. I es jubilen molt els de qualitat, els que ocupen llocs de comandament. A Espanya està previst que hi hagi 1 milió d'empleats públics que jubilen els propers. Aquest milió que hem de reposar, doncs jo el voldria reposar amb gent amb valors públics com tenen la joventut, amb gent totalment digitalitzada, estem parlant dels que han nascut just abans i just després del 2000, aquests són els que entraran. I evidentment, per exemple, ja per començar els nostres sistemes de selecció són molt poc atractius i fa que els eixerits d'aquestes graus que tenim aquí descartin totalment a l'administració pública. I això que els encanta la feina que fa l'administració pública i els valors que impregna l'administració pública, però descarta perquè diu que està disposat a pagar un peatge d'estar 2 anys a temps complet memoritzant temes. I els que tot i així optin per treballar a l'administració pública, si continuem amb la mateixa configuració, se'ns faran vellets entre 6 mesos i 2 anys, perquè agafaran totes les captures institucionals antiquades. I llavors tindrem gent que en els propers 50 anys, perquè treballaran aquí fins al 2060 i pico, seran vells i no en renovaran l'administració pública. Ara és el gran moment de fer una transformació radical. On dirà, ets il·lus. Bueno, jo a nivell pràctic com ho faria? A nivell pràctic, el gran problema som nosaltres mateixos, amb lògica corporativa, ho capturem tot i són els sindicats. Jo em veig, jo què sé, a l'Estat de Catalunya, com sigui, perquè tenim autonomia per fer un model propi, un model modern, un model modern de sistemes de selecció, per competències, àmbits funcionals, avaluació, tot això ja ho tenim estudiat pels tècnics, fins i tot més que pels acadèmics, i llavors el que faria seria cridar els actors socials i faria una mica com d'Aladín. Aviam, sindicats, vosaltres què voleu? Voleu que continuï això com està, no? Perquè, esclar, no anirem a canviar les regles a la meitat de la partida. O a meitat de la partida, és que la partida dura 40 anys, eh? Perquè estem 40 anys a l'administració. Llavors, voleu els nous cositos, els no sé què, totes aquestes cosetes. Eh que sí? Deseo concedido. Ja ho tens, perquè l'Aladí no parla en castellà. Bueno, quan jo em llegia parlava en castellà. Llavors, segon desig, que tenim uns 500.000 a Espanya interins, dels quals molts són joves, imprescindibles a les nostres institucions i que injustament han tingut oposicions.
i els hem, si marxen els interins, en molts casos tenim un problema. Certament també tenim interins que porten més de 15 anys interins, que es podien presentar oposicions, que ja tenen totes les males pràctiques dels pitjors buròcrates en el sentit, però que, esclar, bueno, és com que volen els sindicats i tots és que els aplantillem, doncs de ser el concedido, aplantillats tots. Ja farem les trampes, que això és l'única cosa que sabem fer. Ara bé, a canvi d'aquests dos desitjos, en aconseguiu el tercer, que és meu. Una nova llei, totalment, radicalment nova, que ho transformi tot, que s'aplica només als que arribaran nous. Perquè penseu, en sistema retributiu totalment diferent, en sistema de carrera tot diferent, perquè curiosament en alguns casos seran condicions molt més dures, a nivell de treball, en un cas retributiu molt més dures per alguna escala, molt més beneficioses per una altra. Però a la gent jove li agradarà més aquest model que no pas el model que tenim nosaltres, perquè no l'entenen, perquè té una altra concepció del món. Tercer tema, direcció pública professional, això sí que és el còmode del dia de la marmota. És trist, però si hi ha un èxit de tots vosaltres, associació, etc., és que heu aconseguit implantar aquest discurs i fer una enorme pressió als partits polítics. Perquè els partits polítics tots tenen el seu programa electoral a direcció pública professional. I fins i tot els partits polítics, que evidentment no ho volen fer, perquè veuen que reduirà la seva discrecionalitat i capacitat de fer arbitrarietats institucionals, són el colmo de la impostura de tenir una llei feta, tenir el calaix i esperar quan veuen que està a punt de dissoldre's el Parlament per tramitar-la. És que el Parlament va molt lent, no, el Parlament tarda un any en fer una llei, ja ho sabeu. Si pressionem més, sortirà. Però cuidado, que ens tornarà a passar davant. Ara mateix FEDECA, que és l'associació dels grans cossos de l'Estat, ja té un esborrany que està pressionant molt seriosament sobre el govern. Ja seria irònic que després de treballar juntant nosaltres facin un estatut del directiu públic, l'AFE, abans que nosaltres a Catalunya. I podria passar, i val a dir que m'han enviat el document, i són tots els nostres arguments que hem construït des de Catalunya. Per cert, el president de FEDECA, això que sona molt antic, de grandes cuerpos diplomàtics, en el cas de l'Estat, etcètera, etcètera, doncs resulta que és un català. I un català que viu i treballa a Catalunya, perquè està a Tarragona. Òbviament, depèn de la missió de l'Estat, però és curiós, que renova o funciona si és un català. Bé, això es tracta de fer-lo ja. No passem més vergonya que no es passi com la llei de transparència que va agafar Rajoy i el cap d'un any nosaltres, Això hauríem de ser nosaltres el primer, perquè això us ho heu merescut vosaltres, que sou les associacions que heu anat fent, i òbviament la comunitat acadèmica, que hem anat creant aquest tipus d'incentiu. I del que sí que es voldria parlar més estona, des de l'última taula, que és el tema de l'administració digital. L'administració digital la podem agafar des de tres perspectives. Hi ha les famoses TIC, que això era abans, que dèiem les noves tecnologies, que ja no són noves, evidentment. Després hi ha la 2.0, són les xarxes, i ara està a punt d'arribar-nos a la 4.0, que és l'intel·ligència artificial i la robòtica. Aquesta és la que ara m'interessa més, perquè acabo d'escriure un llibre, sortirà publicat d'aquí 2 mesos, 4 mesos, depèn de la cua de l'editorial, que es titula Intel·ligència Artificial i Robòtica a l'Administració Pública. Robots i humans compartint el servei públic. Tema fascinant, I tema fascinant que hem de començar a pensar-ho de forma proactiva, perquè si ho fem de forma reactiva, com sempre, ja morim tot. Però mirem una mica el passat. Les TIC. Home, l'implantació de les TIC a l'administració pública, que portem 25 anys a implantar-la, no ha sigut una història d'èxit. Ha sigut una història de parcial èxit. Hem tingut un èxit enorme en millorar el front office, els sistemes d'interacció amb el ciutadà. Això ha sigut un èxit espectacular. Ara bé, el back office no l'hem tocat gens, I és una perplexitat. O sigui, ens passa tot el tsunami de la tecnologia i fins i tot del 2.0, com passa aquest tsunami en una organització privada, aquella organització privada és totalment diferent. En canvi, ha passat per sobre l'administració pública i només ha canviat la interacció amb els ciutadans. Però a nivell intern treballem exactament igual que abans. Hem sigut totalment impermeables i ens hem gastat una quantitat de diners senzillament escandalosa, monstruosa, que en absolut justifica, no ha sigut gens eficient, amb aquests pobres resultats. Jo voldria explicar una petita experiència, temes que fan pensar, però fa pocs mesos estava a Argentina i em tocava fer una visita protocolària al Ministeri, que era un Ministeri de Modernització de l'Administració Pública.
Com que ja ho havia visitat un altre any, no m'agrada gens perquè té una visió més tecnològica de la renovació. Gens conceptual, gens de recursos humans, una cosa molt tècnica. I aquest cop, tenia l'agenda, no sé per què, però havia de fer una visita que per mi era protocolària i gens atractiva al viceministre, president, que se n'encarregava de la tecnologia. A més, allà té una cultura que són els empresaris que s'han fet els amos amb el govern Macri i llavors van ensenyar com realment es treballa bé. Diguem, l'aroma no era gens positiu i jo anava allà per cortesia, però molt desanimat, m'ha ser ficut el mòdul d'avió mental, allà mig a dormir, i tot d'una trobo un tio que físicament ja no queia bé, no queia bé res, però comença a dir coses molt interessants. Diu, mira, nosaltres com volíem fer l'administració sense papers, volíem digitalitzar l'administració. I llavors què vam fer? Van anar a veure països que tenim una certa connexió i que són els punters mundials. I en concret van anar a l'Ullot d'Itàlia, però sobretot van anar a Catalunya. I va començar a parlar-me amb persones que havia conversat, que jo les coneixia, i dic, aquest home, és veritat que ha fet això. I em vaig quedar impressionat. Em vaig quedar impressionat de la quantitat brutal de diners que hi posava a Catalunya i dels resultats tan mediocres que havíeu aconseguit. Va dir això. I diu, això nosaltres no ho podem fer. No ho podem fer perquè nosaltres no tenim ni el 10% d'aquests diners que hi fiqueu vosaltres. Som pobres, els catalans són rics. Diu, però a més és que han aconseguit molt pocs resultats. I arriba a la conclusió, s'han fet un embolic. Perquè resulta que volen digitalitzar l'administració pública, però abans, perquè això ho diguem tots, no digitalitzarem el desastre, abans el que farem serà la reenginyeria de processos. I allà us vau equivocar i estàveu perduts. Perquè fer reenginyeria de processos implica que comencen a participar totes les consultores i hi ha la resistència dels funcionaris. I entre els dos entren en un bucle on, per cert, cap de les dues parts té cap interès en que això millori. Perquè els consultors, com més s'enredi la cosa, més cobren i els altres s'hi resisteixen. Amb la qual cosa, la primera decisió que va prendre va ser a Argentina no farem reenginyeria de processos. Digitalitzarem el desastre, tal qual. I ho ha fet. En 4 anys de govern existeix ja l'administració sense papers. No hi ha ni un sol paper. Ells agafen un procediment i mano militari el digitalitzen. I tot una diuen als funcionaris, és digital? No, no, però és que ja no hi ha formulers, ho han de fer digital. Què han aconseguit això? Home, no gran cosa, però curiosament, fent els processos digitals van el 20% més ràpids. Només amb això, sense fer cap millora. I després, a posteriori, això ho estava molt interessant, a posteriori, un cop, diguem, tots els bucles s'han digitalitzat sense cap lògica, a posteriori hi ha un equip molt potent de juristes que els racionalitzen. Juristes, que són els que més s'hi oposen. Diu, però reenginyeria no en farem mai. I al final van a parlar amb els empresaris i amb els ciutadans, que es diuen, què, us agrada això de la digitalització? I diuen, perquè ara som molt més ràpids. I diuen, no, ens és igual que sigueu més ràpids. Estem encantats perquè ara hi ha seguretat jurídica. Perquè a Amèrica Llatina hi ha un problema de corrupció amb els funcionaris, hi ha les coimes, que serien les mordides. I ara fixeu-vos que un cop tot està digitalitzat, tot és traçable i no es pot tocar res. Els funcionaris d'allà, aquest és un problema que no tenim nosaltres, no poden fer cap abús de poder perquè al moment no van davant i enrere l'expedient com tu voldries. Perquè tot queda totalment digitalitzat i tot queda totalment cristal·litzat. Fixeu-vos, en 4 anys, amb molt pocs diners, amb un programa que es fan ells mateixos, totalment in-house, amb una oficina que el vaig veure, que hi havia potser 40 persones molt joves que no tenien ni 25 anys, que l'únic que feien era digitalitzar procediments. Han aconseguit un canvi enorme per al seu país, enorme. Per cert, alguna cosa deuen fer bé perquè les consultores ho diguin al govern argentí. I els organismes multilaterals, FMI, BID, Banc Mundial, etc., que també viuen del caos, odien el govern d'Argentina. I a mi em feia tot això perquè m'oferia el programa gratis. Diu, tot el programa que hem fet, gratis, i ho donem a qualsevol govern. Perquè pensem que una cosa que hem fet per servei públic l'hem de transferir a altres països de forma totalment gratuïta. Bueno, només era per fer una reflexió que alguna cosa hem fet malament i potser estaria molt bé que ens ho penséssim de cara al nou repte que ens ve, que és el repte de la revolució 4.0, la revolució de la intel·ligència artificial i la robòtica. Perquè
jo crec que ja no té sentit intentar lamentar-se dels enèsims trens que hem perdut. I el que hem de mirar és d'agafar el proper tren, perquè si perdem aquest, llavors sí que crec que ens juguem la nostra supervivència. Que supervivència no vol dir que desapareixem, o sí vol dir que podem perdre rellevància dins els sistemes complexes de governança que han arribat aquí per quedar-se. I fixeu-vos que a mi el metaproblema que estic tractant a tot arreu, i és que sempre escrius i parles del mateix, bueno, que és el gran problema. El gran problema, que és, jo crec que és el metaproblema de tot, és que tenim una confusió conceptual en models de gestió. Perquè aquí operem amb el model burocràtic, però també operem amb el model gerencial. Tots tenim el nostre imaginari conceptual, dos models que són molt diferents. I amb els dos models ens fem un embolic, perquè això és complicat. I al final què fa? Què fem? Burocratitzem la gestió moltes vegades i moltes altres vegades gerencialitzem la burocràcia, amb la qual ens l'hem carregat la burocràcia, que és imprescindible que l'administració pública tingui una part burocràtica per termes d'equitat, neutralitat, etc. Amb la qual cosa, el resultat és que donem inseguretat jurídica perquè flexibilitzem la burocràcia, perquè ho confonem tot, i en canvi no som tan eficaços en la prestació de serveis perquè agafem lògiques burocràtiques. Evidentment aquí, de forma corporativa i de forma personal, agafem el model que més ens interessa, però pels nostres interessos, no per l'institucional. Evidentment no és el cas, però sempre hi ha un 10% d'empleats públics doncs, que són una mica ociosos i aprofiten aquesta confusió conceptual per doncs, viure amb major confort laboral. Això s'ha de dir, és no diguem. I cuidado que això encara és més complicat, perquè tenim dos models que fixeu-vos que els dos models el que intenten és superar el clientelisme. El clientelisme no penseu que sigui una cosa del segle XIX. El clientelisme és una forma, el Fukuyama ja ho diu, la forma natural d'organitzar-se a qualsevol societat en el món és mitjançant xarxes d'amics i familiars, entre els que establim relacions de reciprocitat. És a dir, les societats són totes clientelars. És així. El que passa és que sabem que les institucions clientelars no funcionen. I la lluita contra el clientelisme no és una lluita del segle XIX o del segle XX, és una lluita infinita, perquè és la nostra tendència natural. I el model burocràtic primer ho va fer per tenir amagat el clientelisme. I el model gerencial, a la seva manera, també és meritocràtic i vol tenir amagat el clientelisme. I són com dos capes tectòniques que intenten mantenir controlat el magma clientelar que hi ha sota. Un dirà, bueno, si tenim una i una altra, doncs això ho tenim encara molt més trebat. No, el problema és que són dos plaques tectòniques que competeixen entre elles per dominar-se. Es van barallant. I quan hi ha dues plaques tectòniques, què passa? Hi ha terratrèmols, hi ha volcans i per mig flueix el magma clientelar. I en aquest país, per la confusió de models, ha renascut el clientelisme. Jo moltes vegades dic que és clientelisme sense culpables, eh? No és que ho facin molt a dit perquè hi fico el familiar, l'amic, no, moltes vegades és senzillament perquè fent sistemes de reclutament via gerencial ho hem entès malament i reclutem com una empresa i llavors no som meritocràtics, tenim un lío conceptual. Bé, doncs jo crec que la introducció de la intel·ligència artificial i la robòtica com una gran oportunitat per aclarir conceptualment l'administració. Aquest model que en un lloc dic el model buro-empresarial, una part ha de treballar burocràticament i una altra part de treballar com si fos semblant una empresa però amb valors públics. Per què dic això? Doncs perquè igual que tots ara estem expectants amb els cotxes autònoms i molts ens preguntem com serà aquesta experiència, com conviurem amb els altres cotxes, amb els vianants, què farem? El típic que condueix es ficarà nerviós, el canvi estaria de l'intent llegint un llibre o el diari en un cotxe, però això no és molt important. L'important és que la introducció dels cotxes autònoms canvia totalment la concepció de la ciutat, dels transports, de la mobilitat, la transformació pot ser totalment radical, on per cert ja no tenia sentit comprar-se un cotxe, els cotxes estan al 95% del seu temps aparcats en un pàrquing sense fer res, treballarem per servei, això transformarà d'una forma radical una indústria, un sistema de ciutat, un sistema de transport. Anem allà més enllà, jo crec que podem aprofitar la robòtica, la intel·ligència artificial, per ficar ordre conceptual als nostres models d'administració alternatius. Per exemple, el model burocràtic encaixa perfectament amb una administració robotitzada.
Suposant que el Weber tingués algun somni libidinós, que és molt suposat, pobre home, el seu somni libidinós seria un model burocràtic que l'executen robots. Perquè està pensat així, és un model mecànic. Justament el model de Weber li falla perquè el porten persones i grups que s'equivoquen perquè són humans i no són infal·libles i a més perquè utilitzen allò com a instrument de poder en quan ho facin robots. La burocràcia, que és una part important de l'administració pública, pot ser al 100% robotitzada i de funcionament totalment perfecte, amb unes garanties jurídiques superestrictes. Ens traiem de sobre un enorme problema. Tindrem una administració pública, de veritat, i que funcionarà bé per primera vegada des de que Weber ho va teoritzar. En el fons, Weber era un anticipat i ja pensava que els empleats serien robots. El model gerencial amb la robòtica ens pot ajudar moltíssim, perquè evidentment els robots faran les tasques menys creatives o bé ens ajudaran a entrar intel·ligència i nosaltres podem dedicar realment a les competències i tasques molt més creatives, de refinar molt millor les polítiques públiques, d'empatitzar amb els ciutadans i sobretot ens servirà perquè mentre estem en aquests dos models, al final cap dels dos models és el que realment treballem, perquè realment treballem en un tercer model de, que es diu el model de governança, perquè tots són agents principals, tots són xarxes, però en canvi respecte al model burocràtic i gerencial sense mai donar, sempre parlem de la governança, però mai hem dissenyat institucions que estiguin d'acord amb la governança. Ara seria el moment. Ens traguem de sobre el burocràtic perquè estarà totalment automatitzat. Podrem millorar el gerencial i podrem dedicar la major part dels nostres esforços a intel·ligència artificial, però esclar, alarma, l'administració pública sempre adopta un rol reactiu. Ja m'imagino què farà l'administració pública. Els llocs de treball iran desapareixent i tindrem uns sindicats aquí encastillats que diuen a l'administració pública no entren els robots. L'últim paradís dels humans. Ja m'imagino què. Tots els cotxes seran automàtics, menys uns autobuseros que correran i ens faran vaga cada cop que venen les festes de la Mercè. O no, perquè ja han aconseguit la seva part del pastís. Tot això, automatitzat, hem de ser els primers que automatitzem. No els últims, els primers. Hem de ser els innovadors, perquè si no, se'ns emportarà el sector privat. Perquè el sector privat avançarà molt, serà el que farà les regles del joc del sistema i l'administració pública, de forma reactiva i molt tard, es limitarà a comprar tots els productes pensats estrictament pel sector privat. Jo, per exemple, la meva gran preocupació ara, ja veieu, estic una mica malalt, que sigui aquesta manera, són els algoritmes. Em tenen molt preocupat amb els algoritmes. Tot ho decideixen ara algoritmes i en el futur tot ho decidiran algoritmes. I els algoritmes estan pensats en una lògica totalment privada, en una lògica molt egoista, en una lògica que estem veient que no respecta principis i valors socials dels més bàsics, ja no dic valors públics. Algoritmes que cauen en lògiques racistes, que cauen en lògiques discriminatòries, que cauen en lògiques de discriminació per gènere. Perquè, esclar, l'inductor intel·lectual és el que dissenya l'algoritme i sobretot el que alimenta l'algoritme amb les dades. I us dic que hi ha com dos tipus de dades, unes que són senzillament neutres, no hi ha discussió. Per exemple, a un robot li han d'ensenyar que diferenciï un gat d'un gos. I com ho fan els entrenadors? Doncs li donen tota la informació que hi ha a Google, i ell mira els vídeos, mira fotos, i al final sap distingir un gat d'un gos. Però com ho fas per distingir entre personal sanitari, entre metges, metgesses, infermers, infermeres? S'alimenta de Google i al final el robot té molt clar que el metge és un home i l'infermera és una dona, i així es comença a tractar-ho. Bueno, hem de canviar aquests sistemes de tractament dels robots amb valors públics, perquè els robots i l'intel·ligència artificial a l'administració pública no pot ser com la de l'empresa privada, que és qui la desenvolupa. Ha de tenir un tipus de refinançament, de refinament i de visió molt diferent. Però potser tot això ho hem de regular, perquè esclar, els bancs ens concedeixen una hipoteca amb algoritmes. Això genera una enorme desprotecció. Ja hi ha als Estats Units sentències on diu, vostè, li apliquem la presó preventiva perquè ens ho ha dit l'algoritme. I llavors l'advocat diu, recurs, i l'algoritme en base de quines dades s'està alimentant. I el Tribunal Suprem de l'Estat diu, no, que té res l'algoritme. Però estem indefensos, no sabem aquest algoritme com l'han alimentat i aquest, diguem, persona ha sigut objecte d'una discriminació.
Bueno, si n'hem fet servir tota intel·ligència artificial, perquè aquí la disseny és l'empresa privada, l'apliquem tal qual a l'administració pública, serà la forma de que perdem totalment els valors públics i acabem totalment ja privatitzats, des d'un punt de vista conceptual. Hi ha molts més elements aquí a explicar, no m'allargaré perquè ja se m'ha acabat gairebé el temps, però molts elements que poden ser enormement interessants i fascinants, perquè això de la robòtica sembla una cosa que sigui de ciència-ficció. Per allà vas a hospitals públics i et trobes un robot que és el que t'atén i et porta. Inclús hi ha estudis sobre que la gent està empatitzant massa amb els robots, perquè hi ha bon rotllo amb els robots. Jo vaticino que la gent, tothom voldrà treballar amb robots i ningú voldrà treballar amb altres éssers humans, perquè són menys dòcils. El Piper, el Watson, és que tenen ja, hi ha quantitat de robots que ja estan operant i que venen del sector privat, tots. Els podem comprar tal qual, una reflexió. I també, evidentment, hauríem de començar a planificar, o sigui, les plantilles, és a dir, ajudaran 1 milió d'empleats. Quan vinguin 1 milió d'empleats, a reposar-ho és que ja hem fet malament les coses, Perquè serà 1 milió d'empleats que, a més a més, fixeu que en cas la robòtica i la intel·ligència artificial, que per primer cop sembla que destruirà més llocs de treball que crear-ne, nosaltres ens enganxa en el millor moment, que és de renovació generacional. És a dir, nosaltres farem la transformació sense fer sang. L'única cosa és que no haurem de contractar 1 milió més, sinó just la meitat he calculat. De forma més o menys, com ho he pogut fer, perdrem 1 milió de llocs de treball per la robòtica i l'administració pública, que coincideix amb 1 milió que jubilaran. Això és una gran sort. Però quan contractem 1 milió, ja l'hem liat. No, hem de contractar 500.000. Que 500.000 seran les feines noves que apareixeran, més associades a entrenament, disseny d'algoritmes i més associades a tasques totalment creatives i que no són imaginables actualment. Quan Apple va fer l'APP, va destruir molts llocs de treball, però no sabíem que les APPs d'Apple estan donant lloc feina a 1.200.000 empleats en tot el món. Aquesta és una feina que ningú havia imaginat fa 12 anys. Doncs ara existeix, apareixeran aquest tipus de feines gràcies a la implantació. Però hi haurà decalatge, La idea és que de cada dos que desapareguin només se'n reposarà un, perquè les tasques més operatives senzillament no hauran feina. Bueno, l'administració pública hem de ser avançats. I a l'hora de planificar les polítiques públiques, per exemple, aquest corredor mediterrani que no ens fan mai, jo ho estava pensant potser millor que no el faci, perquè si es posen a fer-lo, tardaran 15 o 20 anys en acabar-lo. I és que en 15 o 20 anys, de fet en 5 o 6 anys, es pot aplicar totalment als cotxes autònoms. I si llegeixes com funcionen els cotxes autònoms, els Estats Units vaticinen que amb una quarta part del cost actual del seu sistema de carreteres doblarà la capacitat. Això és l'impacte dels cotxes autònoms a la xarxa viària americana. Amb una quarta part del que costa ara, doblaran la capacitat. És molt, doblar la capacitat d'aquelles autopistes que tot arreu tenen 8 carrils, la doblaran. I ja estan parlant de camions autònoms que podran recórrer tot el país de forma que faran com trens de camions autònoms, que tots aniran a la velocitat indicada per contaminar menys, que són 82 km i mig, i que es doblaran la capacitat del transport i amb un quart de part del cost. Per tant, potser el corredor mediterrani, el que té sentit ara, és fer una ampliació d'un carril a l'autopista exclusivament d'anada i tornada per camions de conducció autònoma, i amb això es pot sortir molt més barat, molt més ecològic i triplicant o quadruplicant la capacitat de les xarxes de ferrocarrils. Bueno, aquestes coses són de debat, que només parlen a París, ja tenen sistemes de lògica urbanística per veure com conviuran els cotxes autònoms amb els cotxes no autònoms, perquè això serà una transició complicada. Aquí jo crec que l'administració pública s'hauria de començar a plantejar, perquè en tema d'infraestructura les inversions són descomunals i són a 15 o 20 anys vista, i resulta que això ho està transformant d'una forma radical. Òbviament que ens equivocarem, però que no té sentit és equivocar-se perquè no hem mirat absolutament res de les novetats que hi ha en el món. Bé, i amb aquestes coses una mica de ciència-ficció, doncs, per respectar l'horari, deixo d'aquí. Moltes gràcies per la seva amable atenció. Ara declaro inaugurada aquesta jornada
i anuncio que hi ha dues taules de treball, que són una després de l'altra, imagino. La primera és quin hauria de ser el model de planta territorial de Catalunya per donar una millor resposta als reptes actuals, i la segona, quins haurien de ser els models de funció pública de Catalunya per donar una millor resposta als reptes actuals. I amb això, amb el vostre permís, us deixo aquí treballant i em vaig a recordar de fer una altra cosa, que és signar un document per una càtedra de premsa, que és el més interessant. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom, moltes gràcies per la vostra assistència. Bé, encetem ara la primera de les taules rodones previstes pel dia d'avui. No sé si després tocava la pausa esmorzar o no, sí que sí, vull dir, no serà seguida, o sigui, tranquil, serà una, entre les dues hi haurà temps pels croissants i els sucs i aquestes coses que sempre venen bé. A veure, soc Ferran Rangol, soc president del col·lectiu Mespons Anglesell, una de les entitats que coorganitza aquesta jornada, i crec que és el que diuen en castellà, nobleza obliga, que he de començar parlant, fent referència al jurista que ens dona nom i que reivindiquem en la nostra activitat. I és que Francesc Mespons ja va parlar en el seu moment en un debat sobre el problema comarcal de Catalunya. Si allò que ha dit el doctor Ramió del dia de la marmota fa molts més anys que dura, perquè ja l'any 1931 es van fer unes conferències sobre el problema comarcal de Catalunya, el qual, a part de Mespons, van intervenir Francesc Glanadell, Jaume Bofill i Mates, Antoni Rovira i Virgili, Carles Pi i Sunyer i el geògraf Pau Vila, que quan van publicar les jornades va fer el primer mapa comarcal de Catalunya. Per cert que allà també es parlava del que proposava el doctor Ramió, perquè també un dels temes que es tocaven era la relació de Barcelona amb Catalunya. O sigui, com veieu, doncs, tot aquest tema fa molts anys que dona voltes i, en fi, és un tema que encara no hem arribat a la solució definitiva, perquè evidentment també els temps han canviat i han passat moltes coses. Les persones que m'acompanyen a la taula i m'han fet l'honor doncs, de venir a aquesta jornada, jo crec que tenen una virtut, tots ells, doncs que hauríem de mesurar, que és que per una banda coneixen el tema perfectament des del vessant professional, perquè tots ells estan vinculats a l'administració local de manera o una altra, i d'altra banda amb el vessant acadèmic. Llavors, que es treballi en els dos aspectes els dona una visió molt singular del tema. I crec que això, doncs, avui dia, que precisament les tesis de tots ells doncs, han llegit o estan en vies de llegir una tesi doctoral sobre temes relacionats amb això, que avui dia que tant es parla doncs, de tesis doctorals a 9 euros la pàgina, doncs crec que val la pena valorar l'esforç que això suposa i la satisfacció doncs, que també dona un cop fer. Els presentarem per ordre. Bé, el primer dels ponents, penso que en aquesta casa anava a dir no necessita presentació, perquè és el doctor Josep Ramon Barberà Gomis, que és professor de dret administratiu aquí a la Universitat Pompeu Fabra. A més, els seus àmbits d'especialització són el dret local, l'organització territorial, el federalisme, el dret autonòmic, serveis d'activitats i organització patrimonial de l'administració. A banda de tot, és patró de la Fundació Pi i Sunyer, membre de l'Observatori de l'Evolució de les Institucions, també d'aquesta universitat, professor de seus màsters i postgraus, col·labora amb el despatx Baker i Mackenzie. Per tant, doncs, és una persona doncs, que des del punt de... és el més acadèmic de tots, però també té el vessant professional. En Xavier Forcadell també és llicenciat en dret, doctor de la Universitat Autònoma, és el coordinador general de la Diputació de Barcelona, però també professor social de dret administratiu del Departament de Dret Públic de la Universitat Rovira i Virgili, tècnic d'administració general de l'administració local, i a més ocupa diversos càrrecs institucionals, és membre de la Comissió de Política Territorial i d'Urbanisme de Catalunya, el Consell Rector de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i també l'Institut Cartogràfic i Geològic i l'Institut d'Estadística, membre del Consell Executiu de la Fundació de Carles Pi i Sunyer i també és membre del Consell Assessor, entre d'altres, és membre del Consell Assessor de la Revista Catalana de Dret Públic
i no menys important, va ser el coordinador dels actes de commemoració del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. Llavors, en Joan Anton Font Monclús és llicenciat en dret, magister en gestió i dret local, ha superat els processos selectius a les escales de secretaria de secretaria d'administració local, habilitat de caràcter nacional, i actualment és des de 2009 secretari general de l'Ajuntament de Tarragona i col·labora també en diversos cursos a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I finalment Isidre Llucià també és doctor en dret per la Universitat Autònoma, té un màster oficial de recerca en ciències humanes, socials i jurídiques per la Universitat Internacional de Catalunya i des de 1984 és secretari interventor d'administració local, a banda d'exercir la docència en diversos màsters, postgraus, també ha estat professor associat a la Universitat de Girona i ha col·laborat també en l'Institut de Ciències Polítiques i Socials i és autor de diverses publicacions, entre altres, la Constitució reconeix el dret a l'autodeterminació, la funció directiva de les administracions locals d'Espanya i l'entorn europeu, i es fa fins i tot una pregunta en les seves ponències, que és: la cosa pública catalana està preparada per recuperar l'esperit del dret públic català? I és que el seu gran interès és establir, doncs, aquest lligam entre aquest dret públic català, doncs, dels antics autors i la seva possibilitat d'adaptar-lo a les circumstàncies actuals. Per part meva, doncs, també agraeixo, doncs, aquesta l'oportunitat de participar, doncs, en aquest debat amb dues institucions a les que estan molt vinculats. Hi va haver una època a la meva vida que havia treballat a l'Escola d'Administració Pública pels matins i com a professor de Pompeu Fabra per la tarda, o sigui que em fa una especial il·lusió participar en aquest acte. Dit això, penso que ja és hora de donar la paraula al primer dels ponents, el doctor Barberà. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Gràcies per convidar-me. No tinc el despatx gaire lluny. I això em plau especialment i més rebre aquests companys i amics. Aquí hem compartit, per cert, més d'una feina preparatòria de treballs normatius. Pensant com començar i fent-me l'honor de fer la primera introducció, els llegiré petits fragments d'una obra. Diu: hi ha molts factors que poden explicar l'actualitat i la significació d'aquesta qüestió es refereix a la planta local a casa nostra. Esmentem-ne breument alguns i ensenyar-ne quatre. Diu: en primer lloc, una difosa voluntat de trencar amb els esquemes centralistes. En segon lloc, la necessitat de reformar en profunditat l'administració local, tant per recollir les aspiracions arrelades en un sentiment històric com les que requereixen els nostres dies. En tercer lloc, cal fer referència a les alternatives d'estructuració de l'administració autonòmica. En quart lloc, el sistema electoral, amb les variades alternatives possibles, pot condicionar l'organització territorial o resultar-ne fortament condicionat. Evidentment, i acabo, el tema de l'organització territorial és intrínsecament polític. Totes les qüestions d'organització ho són, però quan s'incideix de manera tan directa i fonamental en l'estructuració de l'exercici del poder, la politicitat és encara més clara. Enric Argullol, l'Organització Territorial de Catalunya, 1986. Anem tots cap a casa. Què fem? El doctor Argullol, quan el conviden a participar en debats sobre organització territorial, excusa, com poden entendre, l'assistència. Perquè... Hòstia... No m'estranya fent jo ús de la paraula. És la conseqüència lògica, diria, és la robòtica del doctor Ramí. Per tant, clar, m'entendran, oi? El mestre ho escriu
i un seu deixeble ho repeteix unes dècades més tard. Vol dir que tenim un problema i no el tenim damunt de la taula. D'on veníem? És a dir, quan el doctor Collol escriu això, què estava succeint? Per què escriu aquest llibre? Per cert, que recomano, és altament divulgatiu i guia totes les claus de volta del sistema del problema local. D'on veníem? On érem? Any 86? Doncs bueno, veníem d'aprovar la llei de bases de règim local, l'Estat havia aprovat aquesta llei, després que el legislador català prudentment decidís ja no fer res més. Després del xoc de trens que es va produir l'any 81 amb les sentències del Tribunal Constitucional sobre la llei 6/80 de transferència urgent i plena de les competències de les Diputacions a la Generalitat de Catalunya. Llei que vostès em diran, home, pel títol potser ja es veia que no passava. Bueno, oi que em permetran jugar a casa que els digui que tenim una certa afició a anar amb el lliri a la mà? Després de la sentència, les sentències, però de fet la sentència que s'ocupa de la llei, la qual només deixa en peu una desena d'articles, el legislador català diu, potser que esperem a veure l'Estat què entén per bàsic. I per cert, és la sentència en la que el Tribunal Constitucional encunya la seva idea clau de la garantia institucional de l'autonomia local, idea incerta pel que fa al contingut polític o no d'aquesta autonomia, encara estem en aquest debat, o potser hauria de dir que l'Arsal l'ha enterrat, però jo a les classes que segueixo fent en aquesta casa segueixo dient que espero un futur millor i recuperar els treballs de Velasco Caballero, entre altres, per exemple. Dic concepte incert d'autonomia local, garantia institucional, en una línia de l'Escola de Dret Públic Alemany, que algú els hi va oferir al tribunal i vam dir, ostres, això és meravellós perquè ens permet dir que hi ha institucions més enllà de la norma escrita, en un sentit molt germànic, com es veu ja d'aquesta expressió, i que té unes derivades molt clares en l'àmbit territorial, dues d'essencials, aquesta sentència de l'any 81. Una, les comarques no poden néixer plenament empoderades, per què? Perquè no poden afectar el nucli de reserva competencial ni dels municipis ni de les províncies. Per tant, el legislador català pot crear comarques però sense afectar el nucli essencial de les dues institucions que fan de sàndwich, de pa, per dir-ho així, del sàndwich. I la segona gran conseqüència és que la província es manté com a entitat local, no només com a les famoses tres ànimes de què parlava també el doctor Gullol en el seu dia, l'ànima local, l'ànima de circumscripció territorial i l'ànima electoral. El tribunal ens dirà després del 2010 que el legislador català, estatuent fins i tot, no és ningú per remenar entre aquestes tres ànimes, sinó que això és un pack que te'l quedes sencer o no te'l quedes. Per tant, no te'l quedes. Veníem d'aprovar la llei de bases, l'Estat aprova la llei de bases, el legislador català, després d'aquest llibre, optarà per al paquet de lleis de l'any 87, que segueixen en joc, més o menys, i ho admetran, recautxutades. I, finalment, el nou projecte d'Estatut, amb una idea important, transformadora, de municipis i comarques com a elements estructurants, passem a municipis i vegueries, sense perjudici que les comarques d'un estatut segueixin existint en una fórmula un tant ambigua i obscura a tot el territori. La interpretació, les interpretacions que es fan de tot això són, com se saben, variades, fins que el Tribunal Constitucional té a bé, i em permetran l'expressió, resoldre la qüestió en la seva sentència 31/2010 que pels partidaris de la independència de Catalunya mai aplaudirem suficientment. No sé si m'explico. Sentència que, a més en un to una mica insultant, i m'ho permetran, ens ve a dir que todo sea
que la veguería sea el nombre que recibe la provincia en Cataluña. Després d'una lluita centenària per abolir la província a Catalunya, que el Tribunal Constitucional digui que l'única opció que encaixa en el marc constitucional és... Bueno, no? És allò, algú després diria, los catalanes hacen cosas, no? Doncs, oye, si le quieren llamar veguería, i pues ellos sabran, no? Un mica així com un brindis, no? El sol. Los vascos le llaman territorios forales y le llaman diputaciones forales, pues será que en Cataluña esto son veguerías. I per tant, què fa el tribunal? Continua dient, d'acord amb la seva jurisprudència de l'any 81, el tribunal segueix dient la província, o digue-li tu com vulguis, no està a disposició del teu legislador. No està a disposició del Parlament de Catalunya. La qual cosa, des del punt de vista territorial és cert, però jo poso ja una primera falca en la línia que vull agafar a partir d'aquests moments en la meva molt breu intervenció. El legislador català crec que ha errat en una consideració, i és que hi havia marge per regular la província de Catalunya. Perquè si observem els articles de la llei de bases de règim local que parlen de la província i de la seva estructura i de la seva dimensió, les seves funcions, veiem que són prou ambigües, prou genèriques. Com per què? Perquè no, el legislador català regulés, més enllà de l'essència i de les bases estatals, alguns elements. Alguns elements potser de desconcentració, alguns elements d'estructuració administrativa, per què no? El cert és que després del desconcert, deixi'm-ho dir així, de la sentència del 2010, s'obre una fase de, m'atreviria a dir, stand-by. La petita autoritat, si m'ho permet, que em dona haver participat en els dos treballs preparatoris més importants que s'han endegat en aquests períodes, em fa arribar a una sèrie de consideracions. I adverteixo que vaig a ser una mica destraler, per si algú consideraria que el meu discurs fos fàcil o dulcificat. La SAL, la Ley de Racionalización y Sostenibilidad de la Administración Local, llei que jo personalment denosto, perquè entre altres coses no serveix per... Sí, serveix per limitar l'endeutament local, això sí, això és molt clar. Però ja existien eines anteriors que ho permetien. Però més enllà d'això i de les múltiples reformes i modificacions que s'han anat introduint durant els seus treballs, és una llei que en molts dels seus aspectes que tots hem criticat resulta gairebé inaplicable. Què vol dir això de que una diputació li acabi dient a un municipi amb el previ consentiment de l'administració de l'Estat i de l'administració autonòmica com ha de prestar un servei sempre que el municipi estigui d'acord? Ho expliquen si algun dels elements de l'equació falla? Començaríem, no?, el català. I si... I la llei no respon a cap dels i-sis que ens plantegen. Ergo, com els dic jo als meus estudiants, una norma torturada és una norma normalment inaplicada. Per la pròpia dinàmica de la norma. Però bé, dit això de l'Arsal, l'Arsal no condiciona en absolut el desplegament de l'organització territorial a Catalunya. Es va ser prou hàbil, cosa estranya també us ho he de dir, es va ser prou hàbil des de Catalunya colar finalment un parell d'esmenes en les quals es diu tot allò que diu l'Arsal sobre el paper de les diputacions provincials pot ser assumit per ens supramunicipals, atenció perquè no diu vegueries, consells de...
Girona, ens supramunicipals que tinguin com a missió, que tinguin com a funció la prestació de serveis, llegeixis comarques, o bé l'assistència tècnica, llegeixis vegueries. Per tant, la conclusió a la que arribo, i no us vull cansar gaire, és que està plenament en mans del legislador català el desenvolupament de l'organització territorial de Catalunya, amb els límits que finalment la Constitució marca, però atenció, que els deia fa una estona, les comarques varen néixer al mig de dues institucions molt fortes en aquells moments, com eren municipis i províncies. En aquests moments, la baula municipi no és tan forta. Hi ha seriosos dubtes sobre quina ha de ser la seva dimensió, la seva població mínima, i per tant obrir la porta, hipotètiques fusions. Hi ha un debat aquí intens. Els economistes parlen de 20.000 habitants com a xifra òptima, altres no. En fi, què vull dir amb això? Vull dir que aquell nucli reservat que era intocable, aquells serveis mínims que eren intocables pels municipis i que varen fer que les comarques neixessin d'alguna manera orfes, deixin-ho dir així, avui en dia no hi som. I per tant, si les diputacions poden incidir en, doncs serà que també a Catalunya es podria incidir en una marca, en una planta territorial que sabés respondre a les necessitats d'aquests moments, per agosarada i valenta que sigui. Amb la participació en aquests debats i en aquests treballs previs a la hipotètica elaboració d'una llei de governs locals, jo m'entretenia sovint, permetran que els hi expliqui la petita anècdota, però jo m'entretenia sovint allò que diuen entre passadissos, jo prefereixo parlar entre bambalines, m'encanta el món del teatre, i parlava amb representants de partits polítics que eren per allà i els deia seria molt bo que ens féssiu arribar encara que siguin tres pinzellades de quin és el posicionament del vostre grup sobre el tema. Mira, saps? Perquè ho he buscat allò al web i no ho veig. He vist el programa electoral de fa 3 anys, el de fa 4, el de fa un i mig, i més o menys dieu que s'han d'oferir solucions als reptes, una mica com el títol de la nostra jornada, oi? Està allà tots els programes electorals, els reptes. Molt bé. Dius, res, no ho faré córrer, eh? No pateixis que no ho faré. No, no és, només per saber-ho. Voleu enfortir els consells de vegueria? O no? Creieu que els consells de vegueria podrien servir també amb les... No recordes, eh? Recordeu, perquè hi érem... Ara que hi penso, si hi érem tots... Bé, sí. Recordeu allò de les juntes de vegueria? Juntes de vegueria? Sí, sí. Una mena d'administració que estaria integrada pels serveis territorials de la Generalitat i pels serveis del Consell de Vegueria, i que serviria en alguns temes nuclears de calat polític per apropar la decisió del territori. Quins temes? Bueno, temes menors com medi ambient, policia, urbanisme, menors, com diuen el meu fill, papa és ironia. Eh? Ja, més o menys. Què se n'ha fet de tot això? Algú vol rescatar-ho? I en aquell moment jo m'atrevia, insisteixo a preguntar-ho. Tres línies. Un paperot. Negaré sempre que tu m'ho hagis donat. No en vaig rebre cap. Per tant, des d'aquesta plataforma, que és una plataforma de luxe, i en una taula d'amics de luxe, m'atreveixo a fer una proposta. I és que ens oblidem de les propostes que vinguin dels partits polítics. Sento contradir el mestre
en aquesta opinió. Ja fa dies que he assolit la gran missió de reproduir modestament les paraules del meu mestre, entre altres coses perquè és qui ho té tot escrit. Jo m'oblidaria d'esperar que algú truqui a les nostres portes i es digui: vols venir a fer una nova, uns nous treballs preparatoris de la Llei de Governs Locals de Catalunya? Jo el que faria és, des de la doctrina, des de les plataformes jurídiques, oferir un, dos models, presentar-los i dir: hem fet la feina, ara us toca només a vosaltres. Moltes gràcies. Pren la paraula Xavier Forcadell. Moltes gràcies. Pren la paraula Xavier Forcadell. Moltes gràcies, molt bon dia a tots i a totes. La veritat és que quan em varen convidar a participar doncs, en aquesta sessió, que jo lògicament no puc començar sinó que agrair, em va fer particular il·lusió almenys per un tema que ni que em robi un minut, crec que enllaça també perquè la meva presència aquí, la meva vocació acadèmica i pràctica també aquí. I és que venia a parlar d'un tema del que m'ha ocupat doncs, durant bona part de la meva vida estudiantil i després diguem, més acadèmica doncs, en aquests darrers anys i també des d'una visió pràctica. I ho ha fet des d'una doble vessant, que és la que doncs, els he dit que em feia particularment il·lusió. És fer-ho al costat d'amics, però fer-ho sobretot al costat de persones que m'han ensenyat que n'he après i que en continuo aprenent i ara n'he tingut una bona mostra. En primer lloc, amb el doctor Barberà, que probablement jo sempre dic, i quan vaig publicar la tesi ho vaig escriure, que és qui em va ensenyar les primeres lletres, a la mesura que va ser el meu primer professor a la Facultat de Jurídiques de la Universitat Rovira i Virgili, que em va parlar del dret local. Però alhora fer-ho també doncs, al costat del qui aviat doncs, defensarà la seva tesi també, el Joan Anton Font, que en el moment en què doncs, preparava l'accés a l'oposició per secretari d'Ajuntament era també la meva font de dubtes i consultes jurídiques constants. I després també doncs, amb l'Isidre, amb el Ferran, que hem anat compartint doncs, molts temes a l'entorn de la reflexió del dret públic. Per tant, em fa especial il·lusió fer-ho en aquesta universitat, però també fer-ho en el marc d'aquesta taula. Vaig prendre consciència de l'Organització Territorial de Catalunya en un any tampoc gaire enllà, que era l'any 2000, amb una facultat jove i perifèrica, per tant no centralista a Barcelona, per tant és un primer missatge, a l'entorn d'un debat en aquell moment molt punyent, que era el model d'experts, és a dir, l'informe que havien elaborat un conjunt d'experts sobre l'Organització Territorial de Catalunya, el conegut informe Roca. El professor que em va parlar, que va ser el professor Gerard Montbarberà, em va dir que jo tenia un especial interès amb aquest tema, i em va cridar un moment, ara em recordo que vam estar parlant, com dic moltes vegades, per això ja ni ho miro, perquè ell desconeixia l'anècdota, i veia no el meu interès, em va frustrar una mica, suposo que perquè tampoc no li donés més voltes de les necessàries, i em va dir, aquest informe té moltes coses positives, diverses, amb el temps ho he pogut aprofunditzar i la veritat, però en té una de sola, que farà que frustri, que no tiri endavant. Ostres! Diu, una de sola que és molt més simple, que va molt més enllà de la visió acadèmica, jurídica, política, etc. Diu, i per explicar-t'ho, ho faré explicant-te una anècdota, que són les pedretes que tiràvem a la porteria del camp de futbol els joves de l'Aleixar en el temps de la infantesa. En fi, es referia a la rivalitat municipal entre pobles absolutament veïns en límit territorial. I per tant, em deia qualsevol informe a Catalunya que proposi una agrupació forçosa de municipis està condemnat a desaparèixer sense llegir més enllà del primer paràgraf. Uf! Vaig quedar una mica preocupat, que el temps li ha donat la raó. Dit això, des d'una visió més pràctica, més introductòria, però em venia de gust fer-ho, intentaré desgranar el perquè d'aquest plantejament i el perquè del meu capteniment en aquests temps. Crec que és impossible abordar en perspectiva de futur un debat com el que en aquests moments ens estem referint, crec que és impossible si alhora no trobem bé els tres elements nuclears. I probablement no haver-ho fet des d'aquesta perspectiva és el que fa que en els últims 200 anys, ja no des de l'any 2000, sinó en els últims 200 anys, en aquesta matèria s'expliquen més aviat els fracassos que no pas els èxits, que no n'hi ha hagut d'aquests. El no fer-ho
conjugant alhora una visió sobre la planta territorial, sobre el règim jurídic, prestacional i competencial, i sobre el finançament. Si voleu entrar més no tan acadèmics i més populars, quants, per a fer què i qui paga. Si alhora no conjuguem els tres elements, el debat no reeixirà. Ja podem apostar per les comarques, perquè si després no hi ha un sistema de finançament que hi doni cobertura, doncs no hi haurà sentit amb el manteniment de la planta comarcal. Ja podem suprimir tantes diputacions provincials com vulguem, perquè si alhora són les que reben el finançament majoritari, doncs tindrem diputacions per anys. Per tant, si alhora no abordem aquests tres elements, crec que el debat és absolutament impossible que hi trobi cobertura. Probablement des d'aquesta tesitura, i per no parlar en clau de present, en clau de passat, estic molt d'acord amb el professor Ramió, i fent un clau de futur, crec que hi ha alguns elements que fins i tot s'han d'actualitzar. A mi avui ja no em preocupa tant quants municipis, per a fer què exactament, perquè jo també defenso, com ho vam fer en el període de la Mancomunitat, aquella idea d'aquella Catalunya ciutat articulada en xarxa. Per tant, ja no em preocupa tant quants municipis han d'haver. Em preocupa més el despoblament a bona part del país. Em preocupa molt més el despoblament. Perquè clar, i s'ha dit, no? Mentre hem anat fent el debat, han anat passant els anys i han anat passant coses. I algunes coses no hi hem posat solució. I com no hi han posat solució, doncs ara ja estem més en la fase de conseqüències que en la fase de diagnòstic. Per tant, una de les primeres qüestions quan parlo d'aquest país de municipis dits petits, però que són extraordinàriament grans, i per això ja soc l'amb del règim jurídic. Jo soc d'un municipi petit, etcètera, quants habitants de 3.000, si mirem amb la dimensió territorial, resulta que hi ha 700 de més petit que aquests. Per tant, quan superposem territori i població, veiem que la realitat és absolutament diferent. Per tant, jo crec que el que fa a la planta territorial, una de les qüestions de principal capteniment que hauríem de tenir en aquests moments és com lluitem contra el despoblament. I per tant, també contra els efectes d'aquest despoblament. Contra els efectes d'aquest despoblament també des d'una perspectiva jurídica. Per què? Perquè el despoblament a curt termini, vol dir, en una dècada, en dues dècades, no fa que aquests municipis desapareguin. Ho farà més dècades, és la tendència, però el que sí que fa és que la població cada cop sigui més envellida. I per tant, els serveis que s'hagin de prestar en aquests municipis siguin absolutament diferents als que s'hagin de prestar en una altra part del territori, si volen més metropolitana, on no es dona aquest factor. I faig un parèntesi, sé que un dels problemes que tenim en aquest país, i és, diguem-ne, d'escala doncs, també més oberta, ben comparat, és l'envelliment de la població. No només l'envelliment de les plantilles o l'administració, que sí, i també, i sobretot, però en general, l'envelliment de la població. I aquí doncs, cal apostar-hi també des d'aquesta perspectiva. Clar, nosaltres hem fet un debat històric, si municipis, molts o pocs, 947 en aquests moments, 948, després m'hi referiré, Medinyà, ara, una altra vegada 947, m'hi referiré. Hem fet un debat de quants nivells, no? Municipi, comarques, quantes, hem fet un debat de províncies, vegueries, àrea metropolitana, en fi, és un debat que no l'hem resolt. No? És difícil, diguem-ne, que es vagi resolint si prèviament no hi fem una reflexió preliminar, que és el següent bloc al que jo em referenciava, que és i per a fer què? Per tant, pot haver una gran idea en crear tota una estructura administrativa i tot un nivell de govern administratiu. Anem a apostar per les comarques, molt bé, però què faran les comarques? I per tant, quin serà el ventall competencial d'aquestes comarques? I els municipis, també val aquesta idea, del nivell competencial, però sobretot des d'aquesta visió supramunicipal, quins serveis en aquesta escala municipal hi prestaran aquestes comarques? I el mateix respecte a les diputacions o les vegueries. Quantes n'han de bé? D'acord, si 7, si 8, si 9, però per a fer què? I per a fer què com s'incardinen a determinada part del territori amb el nivell comarcal o a determinada part del territori fins i tot amb el metropolità. Professor Ramió parla d'una cosa interessant i que la compartim, no? Aquesta idea d'una metròpoli potent al món, però té sentit que a la part metropolitana hi hagi una àrea metropolitana de Barcelona i una vegueria de Barcelona? Aquest és el debat. Jo crec que és el debat. Ja no parlem del Consell Comarcal del Barcelonès com la pàgina aquella mai tancada. Diguem-ne, bé. I finalment, jo ho deia també que això ha d'anar molt vinculat amb una anàlisi del finançament, però és que el finançament tampoc té sentit si no el posem en com pagar els serveis que prestem. Qui ha de prestar l'ensenyament? Almenys el primari, el secundari, l'educació infantil. L'ha de prestar el món local? Si presta el món local, qui ho paga?
l'ha de pagar la Generalitat, l'ha de pagar les diputacions de Vegueria, però que quedi clar, no el gestor municipal quedant pendent de qui li arribarà la transferència, com i de quina manera. Clar, jo podria parlar de com hem arribat aquí i per què de les dificultats moltes vegades insolubles de resoldre aquest debat. I probablement posaria moltes anècdotes i que les podríem compartir i veuríem que tampoc la cosa és tan senzilla, però a mi em preocupa més parlar del futur. Poso només un exemple del passat per poder encarar el futur. El primer debat, jo crec, articulat sobre la divisió territorial de Catalunya, produeix com tantes altres coses, o com gairebé totes les coses en aquest país, la Mancomunitat de Catalunya l'any 19. I fa una pregunta als ajuntaments molt senzilla, que és quina és la seva activitat econòmica principal, i a partir de la seva activitat econòmica principal, agrupa en comarques el territori. Estem a l'any 19. Un dels principals col·laboradors de la Mancomunitat de Catalunya, no gens menys, secretari de l'Escola del Treball, el senyor José Pau Vila, Matís. Uns 15 anys després ve el segon treball, que realment és la base dels que tenim avui, sobre l'articulació de la divisió del territori. I es crea una divisió en base en comarques amb una pregunta als ajuntaments, que és el que estic dient, però ara no sobre l'activitat econòmica principal, sinó sobre els mercats, que de facto té un enllaç també amb l'activitat econòmica. I el fa el Pau Vila, per cert, no fa cap esment els treballs de la Mancomunitat. Vull dir, sempre hem començat de zero. Tornant aquí. Bé, en aquest debat de la Segona República sobre la Generalitat Republicana i el model d'organització territorial, jo crec que hi ha dos elements que traspuen que són els que encara tenim avui. El primer, una mica orientat des d'una perspectiva de quins nivells havien d'existir i quines capitalitats havien de tenir aquests nivells. Jo crec que aquest és un debat que encara avui és i que encara avui explica el perquè. Tant des d'una clau municipal, amb les federetes de la Baixada i el doctor Barberà, com des d'una perspectiva doncs, també més política. Mireu, un dels grans debats en aquest moment no resolt fins als darrers dies, en alguns casos mal tancats, varen ser, citaré el decret del 36, i ara vostès mentalment facin el favor de posar-hi 2008, l'encaix de les Terres de l'Ebre, en la divisió territorial de Catalunya, l'encaix del Penedès, Tarragona-Reus, Sabadell i Terrassa, una mica de part del Pirineu. En fi, tots tenen un derrotat, el de l'Ebre el conec més, perquè són doncs, allà, vagin ara vostès a parlar al Camp de Tarragona sobre Tarragona i Reus, l'any 2010, no fa tant, recordaran aquelles manifestacions a la Catedral de Tarragona, de Soma, suposo el sectari després s'hi referirà, per tant d'això, si vostès volen parlar del Penedès, encara ho som ara, diguem-ne, justament ara que s'ha creat la delegació territorial. Si volen parlar de Sabadell i Terrassa, si algú és d'allà, sabran que la llei d'organització comarcal vigent diu que totes les comarques tenen una capital, excepte el Vallès, que en té dos, per cert, el Consell Comarcal situat en un punt estratègic entre Sabadell i Terrassa des d'una perspectiva quilomètrica, etc. Vull dir que són debats de fons que per si sols podrien explicar la complexitat d'on som. Per tant, no és una crítica en clau de passat, sinó posar en matís, diguem-ne, en clau de present. Però m'interessa molt més, per anar acabant, la perspectiva de futur. La perspectiva de futur, des d'una perspectiva jurídica, jo crec que l'ha explicat molt bé el professor Barberà, citant la font que tots hem seguit, que és el mestre Gullà. Però la perspectiva jurídica és, des de l'any 2010, què hem fet en clau local? Hem fet una reflexió profunda. Hem analitzat cap a on volem anar. D'això va anar la meva tesi doctoral. No només des d'una perspectiva històrica, sinó cap a apuntar en el futur. Clar, és veritat que algú dirà, home, des de l'any 2010, i això jo defenso també en aquella publicació, hem estat parlant de l'escenari polític majúscul. I és veritat. I com a mínim es plantejaven tres grans reptes davant d'aquell escenari polític majúscul. El primer era si ens quedàvem com estàvem, i per tant amb una centralització estatal molt acusada. El segon era si amb el temps s'obria una línia singular, asimètrica, federal, dintre de l'estat espanyol. El tercer, i un dels factors aquí no el tenen el producte, si Catalunya esdevenia un nou estat. La pregunta que jo feia i la pregunta que jo faig és, davant d'aquesta eventualitat de tres escenaris, no sé si algú se li acudeix a algun altre, però a mi em sembla que amb aquests tres compliem una bona part de la reflexió, hem imaginat quin país volem des de la perspectiva local? És més, si poséssim ara una vista, una pluja de dies, poséssim totes les coses que hem de reflexionar per aquest nou model local, a quantes d'aquestes és determinant saber l'encaix político-constitucional final.
O dit d'una altra manera, la gran majoria de les idees que sortirien són plenament possibles amb l'ordenament jurídic que tenim avui. La gran majoria. Per tant, no tot és culpa dels altres. També hi ha una autolimitació nostra, i això s'ha de dir, i també hi ha, des d'aquesta perspectiva, una manca d'estratègia nostra. I això és allò, s'ha referit al Carles Ramiol, s'ha referit al Josep Ramon Barberà, que el catalanisme no es pot perdonar en aquests moments i que ha de ser moserat. Ser la locomotora del canvi, però ser el qui té les idees sobre la taula, per tant ser el que avança més en aquesta perspectiva. Quin ha estat el model local? Ho hem reflexionat, jo amb la meva tesi doctoral, ho vaig fer, però no hi vaig trobar-hi antecedents. Se van fer estudis en aquest país en aquests darrers anys de com serien les pensions, de si hi hauria exèrcit, de si no hi hauria... Però ningú sobre aquesta perspectiva local. El país ha de passar per comarques? Doncs pot ser sí. Han de vegueries? Doncs pot ser també, però ho hem reflexionat? No. I en canvi, a la pràctica, què han fet? Doncs jo us diré quines són, vostès les coneixen, les úniques lleis que s'han tramitat en aquests darrers anys amb aquesta matèria del Parlament de Catalunya. S'ha creat el Consell Comarcal del Moianès. No ric, jo no ho he dit amb aquestes intencions, jo ho respecto i senzillament ho poso sobre la taula per a debat. Per tant, el futur semblaria que passaria per les comarques, perquè s'ha creat el Consell Comarcal del Moianès. Val a dir que jo vaig ser molt crític, per tant, l'actual vicepresident de la Diputació, que a més o menys un escudell, diguem-ne, en fi, però no té res més. Ara darrere ve el Lluçanès. En paral·lel, hem creat la vegueria del Penedès. Doncs, o va de comarques o va de vegueries. I l'única llei que hem creat en clau estrictament municipal ha estat per constituir el nou municipi de Medinyà, que té menys de 1.000 habitants, com parlàvem d'això a la planta. Jo no dic si això és bo o dolent ni un prejutge, però el que dic és, i si primer dibuixàvem un model amb alguns escenaris i, per tant, després, partint amb una certa idea de progressivitat, no tot es farà d'avui a demà, un debat que dura 200 anys no el resoldrem en 24 hores. Però amb progressivitat seguim un full de ruta. Això és, permetem la llicència per acabar, el que fa uns quants anys vaig venir a explicar-li al doctor Gullol, un despatx molt a prop d'aquí, i sobtosament vaig ser d'aquesta poca gent, el doctor Gullol va dir, m'interessa. M'interessa perquè em porta aquella reflexió dels anys 77, però portant-hi algun element fresc. Després, sobtosament, va ser el president del meu tribunal de tesi i em va presentar el llibre, i ara, per tant, des d'aquesta perspectiva, m'ha fet gràcia també la forma en què ho ha presentat el professor Barberà. Per tant, jo crec que aquí hi ha un debat sobre qüestions que les arrosseguem des de fa 25 anys, que són absolutament necessàries afrontar-les i que les podem afrontar ell, i que no parlem de diners. Ara que ho dic tot ho portem doncs, a l'escala, diguem-ne, del pressupost, etcètera. I vaig acabant, però després suposo que encetarem el debat. Però, per exemple, des de la perspectiva, només alguns exemples que una posició privilegiada com la Coordinació General de la Diputació de Barcelona dona, diguem-ne, de perspectiva i alguns treballs que nosaltres estem també fent. Mireu, l'any 77 es crea el que són els borranys del primer Departament de Governació de la Generalitat. Establerta Generalitat pel president Tarradell. És el primer conseller, serà el senyor Manuel Ortínez. Té unes memòries, un llibre d'antropologia, us explicaré una mica la idea de les beceroles del primer Departament de Governació. Una de les coses que posa com a element nuclear i bàsic és els ajuntaments, preferentment els ajuntaments mitjans i petits del país, per tant, el 80%, falta una cosa tan elemental com la figura del secretari de l'Internet. I s'atreveix a quantificar-ho amb 500 vacants a Catalunya. 1977. 2018, el professor Font em corregirà, em sembla que estem més o menys els mateixos percentatges. Han governat tots els partits polítics, de totes les tendències, per tant, no és una qüestió només de partits o bascos de país. Dos, avui, a Catalunya, quan hi ha parts del territori en què neva dos dies seguits, queden encara incomunicats perquè la carretera d'accés en què hi arriba permet que no hi hagi un trànsit fluid a tres quarts d'hora del passeig de Gràcia a Barcelona. Tres, encara avui a l'estiu hi ha determinats territoris del nostre país que tenen escassetat amb l'aigua, amb el servei d'aigua de boca. Quatre, quan, no els vull enumerar, quan parlem de l'administració electrònica, el govern electrònic, les TIC, les diputacions faran, etc., a una part del nostre territori no hi arriba ni la senyal. De què estem parlant? Potser comencem des de la base i fem un full de ruta entre tots i anem-lo construint progressivament. I això, senzillament, necessita una cosa tan elemental com coordinació.
unint estratègies i compartint full de ruta. No destarem la part normativa, perquè s'hi ha referit ara el professor Forgarall, em sembla interessant. Les principals normes troncals del règim local d'avui són totes, i per tant això va per als aplicadors pràctics, de la dècada dels 80 i de primers del 90. Si volen els enumero, reglament de patrimoni, decret del personal de l'administració local del 90, el ROAS del 95. No hem pogut ni actualitzar els decrets. Que això és una cosa interna, en fi, sí, que jo sé que costa el tràmit de la comissió de cassació, etc. Les lleis troncals de l'administració local encara parteixen dels quatre lots del 87. Per cert, encara hi ha una avui vigent que parla del règim provisional de les diputacions provincials. Vigent. Hi ha un debat que aflora diferentment també entre els partits polítics quan fan propostes polítiques i quan governen. Jo els he vist tots, suprimiran les diputacions provincials. Quan arribem a les diputacions provincials ningú torna a parlar de la diputació provincial. Per què? Perquè no es parla llavors de la forma administrativa, es parla de la funció supramunicipal que ha de fer un nivell supramunicipal. Li diguem diputació, li diguem vegueria, li diguem consell comarcal, però diguem-li d'alguna cosa i dibuixem un model. I acabo. Probablement estem assistint al final d'un cicle, jo ho defenso, estem al final d'un cicle, un cicle que es va iniciar el 77 amb la transició, tant a l'estat espanyol amb el president Suárez com aquí amb el president Tarradellas i els governs que han vingut després. Una de les coses o les virtuts que van haver allà és que tant la societat civil com el poder polític va tenir la capacitat de generar il·lusió i de generar propostes, algunes millors, altres pitjors, però hi havia una idea de fons de recuperar aquest lideratge. En certa manera, era la recuperació d'aquell lideratge col·lectiu de país que havíem tingut amb la Mancomunitat de Catalunya i amb el president Prat. El president Prat, des de la Diputació de Barcelona, que no era la institució que li agradava, però era la que tenia, i per tant, a partir de la que tenia, va dibuixar un model, va posar les bases de la Catalunya que tenim avui. Des de la formació, des de l'equilibri territorial, des de la xarxa de carreteres, des de la telefonia, parèntesi, algú em deia que determinats parts del territori la fibra òptica encara la faran passar aèria perquè no hi ha altra manera de fer, pels pals que fa 100 anys havia posat la Mancomunitat. Doncs em sembla molt bé, però posa de relleu l'obra de govern d'aquesta institució, des de la part cultural, etc. etc. Per tant, agafem, mirem-nos al mirall, agafem els millors exemples de Catalunya, deixem-nos de lamentacions i dibuixem una perspectiva i un full de ruta i fem-ho ràpid. Perquè el president Prat, i estic d'acord, i acabo, en clau nacional, deia no hi ha perill més gran que la immobilitat. Restar aturat és morir. I crec que això val en clau nacional, però també en clau local, que és el que ens ocupa. Gràcies. Molt bé, pren la paraula en Joan Anton Font. Gràcies. Bé, molt bon dia a totes i a tots. També moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta taula de luxe, que no serà una taula de quin hauria de ser el model, perquè crec que no estem capacitats per dir quin ha de ser el model, per moltes coses, però sí que podem debatre cap on hem d'anar, no? I jo crec que una de les parts importants ja s'han anat definint. Jo potser, i per no repetir-me amb algunes de les idees, o com algunes em repetirem, intentarem, com a mínim, posar quins crec que haurien de ser els elements d'aquest model. Ara no ens podem mullar i tenir cap a models, jo crec que s'ha de desenvolupar un mes. Val? Tenint en compte, i per què no, anem recordant que fa molts anys, jo li he posat una data, i en les dues persones més millors que així, de 150 anys des de les bases de l'Aventura Diària, que fan 150 anys des d'un guany, que anem parlant de tot el mateix, que no hem arribat a cap tipus de solució. Està bé que ens sapiguem les causes, jo crec que algunes causes són externes a nosaltres, que ens han afectat, han passat per règims autoritaris, que ens han impedit prosperar com a estat, com a nació, com a regió. Han tingut estats, i ara el tenim, fortament centralistes, dic que parteixen de models de centralització, però són centralistes com a causes externes més importants, i causes internes, una a la qual feia referència el doctor Forcadell. La manca de model, la manca de definició, el què? Per què fem aquesta divisió territorial? No ens ha pogut dir mai, no ens ha pogut fixar clarament aquests objectius, i probablement ens ha limitat molt en dues qüestions històriques. Una, recuperar la comarca per un nivell històric de la nostra divisió natural, i dues, superar la província per un nivell forani imposat. Vale? I bàsicament ens hem fonamentat amb això i no amb el que hem de fer. Segurament això
ens ha comportat la situació actual en què hem sigut capaços de definir, no només hem sigut capaços de definir unes comarques, que crec que requereixen una profunda revisió, i crec que són uns mesos que no tenen tots, una part molt feble que és el finançament que les condiciona, i hem definit un model material que està suspès. L'hem definit, però ja ho hem dit abans, no? Hem fet un canvi de nom, el Tribunal Constitucional ha fet un canvi de nom, i aquí ho tenim. S'ha iniciat el debat sobre el planta municipal. Jo crec que, sortosament, ara la major part de la doctrina, jo donem per superat aquest debat i admetem que la planta municipal no es toca. I que, si en tot cas es toca, és per alguna segregació que desconec si tant pot haver alguna més o no, han de fer-se el perquè, han de fer-se els motius, però quan la planta municipal ja no es toca. Hi ha mil motius, els motius de sentiment de pertanyença de la gent, els motius que fixava el doctor Forcadell, de despoblament, tenim motius de equilibri territorial i, a més, no s'ha demostrat empíricament que el model de pobles petits no funcioni, ha estat una intuïció. Però no tenim cap estudi empíric econòmic que ens digui que el fet d'agrupar municipis per prestar serveis ens genera més eficiència, ens genera millor servei i ens genera menys costos. Tampoc està acreditat aquí. Bé, hem d'afrontar un disseny de nou model. Jo crec que hem de tenir en compte quatre elements, alguns dels quals importants els hem comentat, ja els hem començat. Un, quin és el nostre entorn jurídic, què podem fer d'acord amb el que tenim ara, que n'hem parlat i l'hem d'analitzar bé perquè si no ens perdrem. Coincideixo molt amb l'idea del doctor Forcadell d'aquesta aplicació de l'hora, de tenir un model i depenent de les circumstàncies que al moment hem d'anar avançant, si no, no avançarem, per tant, és molt important tenir aquest model definit. Segon, per què? Hem d'entendre que les persones vivim en societat que ens hem d'organitzar. Al fi i al cap, l'organització també del territorial no és més que per millorar la nostra qualitat de vida a través dels serveis que s'han de prestar. Tenint en compte això de definir el què, i aquí poso un dels canvis, allò que hem de tenir en compte no són els territoris, que és el que fins ara sempre hem parlat, sinó les persones que són els destinataris dels serveis que presten les nostres organitzacions. Si comencem a fer l'anàlisi amb el concepte servei, que ens porta el concepte competència, que ens porta el concepte persones que ho reben, segurament podem arribar a conclusions diferenciades a les que hem arribat fins ara. Per tant, aquest és un segon element que s'ha de tenir en compte, posant com a epicentre d'aquest debat a les persones i en els territoris que hem generat múltiples batalles de campanar que encara no resol, i ho faré de referència amb algunes. No? Hem de pensar els objectius, per què ho estem fent, tot això, i perquè si no també ens equivocarem, i al final que és important, que tenim els tres elements que tenim el doctor Forcadell, com ho paguem, com ho financem, perquè si estem definint el problema que van tenir les comarques, amb una divisió comarcal, que bàsicament funciona subsidiada, subvencionada, ja parlaré al final de què és el que ens comporta les subvencions, de la xacra de l'actuació local subvencionada, perquè és una xacra i, a més a més, ineficient, perquè genera molta burocràcia inútil, sense cap tipus de situació correcta. Bé, el primer, quin és el nostre àmbit jurídic actual que ens permeti? Només tindré, jo crec que s'ha fet suficient referència del doctor Bravarela i el doctor Forcadell, entre es potes, que són estatut, sentència del Tribunal Constitucional de 2010 i actualment la LARSA. Tot i així sí que tenim una certa possibilitat amb el règim actual, ho dic el doctor de la lectura més extensiva, que jo crec que estaria a aprofitar-la, ja veuríem com es la interpretaríem, però en les comarques tenim plena llibertat. I avui en dia quan estem parlant de comarques estem parlant de 35 comarques i per què no parlem de 10 comarques, de 8 comarques, de 15 comarques, no ho sé, de rectificar el model. Perquè entre altres coses, si pensem quina és la garantia institucional bàsica de la Diputació, que bàsicament són funcions d'assistència, ¿vale? I pensem en el cas de tenir els locals, perquè els ens locals poden tenir els ajuntaments per garantia institucional, perquè no parlem de la descentralització de la Generalitat en múltiples aspectes, perquè bàsicament, si estan parlant de governs locals forts, hem de parlar de descentralització de competències que avui en dia està gestionant la Generalitat cap al món local, i aquí podem ser capaços de distribuir alguna cosa que podem dir una altra cosa que no sigui comarca, que si hem de mantenir una garantia institucional, doncs és fàcil, clar, podem garantir i podem repensar les coses. Per tant, pot tenir el seu recorregut. Ara bé, trobo molt interessant la reflexió que feia ara mateix el doctor Forcadell, que no ens hem de limitar només a l'hora de dissenyar el nostre territori, el què, el com i el com ho paguem, amb la situació, amb el règim jurídic actual, perquè crec que és cert que estem en lloc de les dades. Ja veurem com, perquè si vau sentir la conferència que vam fer ahir el ex-president Aznar i el ex-president González,
van dir que estava en una situació de reducció de competències autonòmiques a Catalunya. És el mapa, ells el diàleg, no? Però també nosaltres el mirem dels possibles mapes diferents, que un és aquest increment competencial, fruit d'una federalització de l'Estat, també estem, o que al final la reivindicació d'una part important de la població d'aquest país, d'esdevenir un estat d'una nació europea, doncs també s'esdevenir. Per tant, jo crec que hem d'analitzar, d'acord amb l'escenari més optimista, ja no diré de país, sinó competencial a l'hora del nostre territori, perquè, com que és algo que ens afectarà durant molts anys, això ho tenim molt clar, tenim molts anys, d'acord amb el règim jurídic de tal moment, per anar avançant de forma coordinada, com abans ho marcava. Bé, aquesta és la situació en la qual ara ens trobem i que, per tant, aboga que hem d'iniciar aquest debat, que segurament ha de ser més doctrinal que polític, perquè la història de tots aquests anys doncs ens ha demostrat que des de l'àmbit polític no tenim aquesta claretat. Jo vaig assistir fa poc, fa uns anys, en un àmbit de reflexió que es va fer a Catalunya entre molts alcaldes i quan els hi preguntàvem el seu model era mantenir l'estatus i no tocar res. Quan hi preguntàvem els alcaldes, vosaltres quin creieu que és el model territorial? No el toquem. Volem els ajuntaments tal com el tenim, volem els consells comarcals tal com els tenim i ja ens estan bé les diputacions tal com estan. Potser ens haurem de preguntar si aquest és el model. També tot dependrà de la pregunta, per fer què? Jo crec que és la primera que hem d'anar a resoldre. Clar, per fer què? L'última modificació de l'esbatia que tenim aquest país, que és la Larsal, ens fa una reducció de l'autonomia local. Jo crec que fins i tot l'esperit de la Larsal se'n desprèn una actuació contrària a la Carta Europea d'Autonomia Local. I està bé que nosaltres recuperem els principis a l'hora de definir per fer què, quin tipus de governs locals volem. No m'estic de... Si s'anem a la Carta Europea d'Autonomia Local, ja està bé que ho recordem, val? Article 4, les entitats locals tenen dentro de l'àmbit de la llei libertat plena per ejercer la iniciativa en toda matèria que no estigui excluïda de su competència atribuïda a otra autoritat. Vale? És la... Tot el que no fa cap altre ho pots fer tu, que això és el que ens ha tret la Barça, aquella clàusula que teníem general de que podria ser qualsevol competència, que ens l'han suprimit, de l'exercir les competències públiques de l'Estat federal i complir preferentment a les autoritats més cercanes a los ciudadanos, principi de subsidiarietat, o sigui, el màxim de competències les hem d'analitzar, que els hem de prestar des d'un nivell més propi al ciutadà. O una altra, les competències recomendades a les entitats locals deben de ser normalment plenes i completes, no poden ser puestes en tela de juicio ni limitades per otra autoritat central o regional. O sigui, no règims de tutela, o el règim local està sotmès a una extrema de tutela per part de la Generalitat i per part de l'Estat. O sigui, tres principis que jo crec que el règim jurídic actual ens l'està... I per tant hem d'evolucionar, perquè jo crec que estem en contra fins i tot de la part de la Carta. I si apliquem i ens creiem aquest principi de subsidiarietat i aquest principi d'autonomia local, que crec que tothom diu que sí, malgrat després, amb el desenvolupament normatiu, sembla que fem una regressió cap enrere, hem de pensar que hem de crear governs locals forts. Només podem avançar a través d'un model territorial nou si pensem en governs locals forts, que tinguin un ampli ventall de competències perquè només hi sigui garantim un govern proper al ciutadà. I per fer aquests governs locals forts, considero que com a mínim de complir uns principis bàsics. Un és el de l'autonomia, que bàsicament és reducció de tuteles. Dos, naturalesa política del govern, que massa temps local. Se'ns ha volgut transportar cap a la naturalesa administrativa, com a més gestors. Per tant, suprimint les capacitats d'efectuar veritat les polítiques públiques. I per tant, hem de reivindicar la base de la ciutat de Palau, hem de reivindicar aquesta naturalesa política del govern. Tres, el principi de subsidiarietat que hem de tenir clar. Sempre de prestar el servei, si en sigui la forma més propera al ciutadà possible. Diversitat, flexibilitat, tenim un territori divers i per tant hem de tenir en compte a l'hora de definir aquest model fort i veurem quins problemes ens comporta. Proporcionalitat, la proporcionalitat en base a competències, en base a recursos, en base als criteris d'identificadors de cada territori. Clàusula general de competències a favor dels governs locals. Aquesta clàusula residual que ara es desapareixut amb l'Arsal, lògicament, perquè no volen fer masses més coses perquè sembla ser que això va en contra de l'equilibri financer dels ajuntaments, que no s'arregla de no deixar-nos fer, s'arregla donar-nos el finançament necessari per fer allò que hem de fer. No? I una d'important, democràcia, com a principi important. Penseu que aquest és un principi que incomplim en dos nivells d'administració. Diguis diputació, que tot i que es diu bateria, diguis consell comarcal.
Si tenim clar que hem d'anar cap a governs locals forts, hem d'aplicar un sistema d'elecció democràtica d'aquests governs locals forts. Si de veritat volem que facin o desenvolupin polítiques públiques, perquè no només faran funcions d'assistència, han de poder fer més coses. Per tant, hem d'anar cap a una elecció democràtica d'aquests tipus. Clar, jo a partir d'aquí em plantejo que quins poden ser les possibles competències que ha de fer aquest govern local. Després veurem com l'estructurem territorialment, però veurem quines competències hauríem de tenir, algunes que no tenim. Educació, clar, sanitat, almenys la primària, territori, urbanisme territori, però bàsicament territori, que ara tenim una tutela, jo crec que desaforada de la Generalitat de Catalunya en tot el que és el desenvolupament territorial parcial al nostre territori, val? I se'ns exclòs, serveis socials, seguretat, polítiques d'ocupació, infraestructures tecnològiques, infraestructures de comunicació. Com a mínim, segur que me'n deixo algunes, però estic parlant de governs forts. I la pregunta és, però és que tenim municipis de 300 habitants. Com resolem el concepte govern local fort, com ho reforcem i com ho combinem? I aquí és on plantejo el canvi de debat, us he comentat abans, perquè no hem de debatre sobre població, sobre nombre d'habitants, hem de debatre sobre competències i sobre qui és qui té els mitjans suficients, i amb això hem d'escoltar el territori per desenvolupar aquestes competències. I com arribem aquí? Jo parteixo d'un primer principi, que ens el dona Transparència Internacional, mereix més o menys credibilitat, però algun principi que sí que és interessant. Què ens diu Transparència Internacional en un dels seus informes? Diu, un factor que evita la corrupció és una administració amb pocs nivells administratius. Amb pocs nivells administratius. Aquí tenim molts nivells administratius. Tenim una gran confusió d'on donar a parar. La simplicitat de les estructures polítiques propicia la transparència al control de les decisions. A més, on considera que un grau generós de l'autonomia municipal afavoreix el govern. Està bé, emetrem principi de subsidiarietat, anem cap al govern. Vale? I la tercera, que també és important, tenir un sistema col·legiat de presa de decisions. El qual vol dir menys poder l'alcalde, teòricament, més poder als grans col·legiats. Més o menys aniria a medida cap aquí el que ens diu la Transparència Internacional. I això a mi em fa decantar cap a una posició. Hem de saber definir un model de governs locals forts de dos nivells, amb excepcions, perquè tenim un principi de diferenciació. I les dues excepcions són, per una banda, les realitats metropolitanes, més enllà de la proposta interessant que ens ha fet Carles Ramió aquest matí d'entendre tota Catalunya com una gran entitat metropolitana, però sabem que tenim entitats metropolitanes importants, Sant Mucuti, i segurament en deixa alguna, Barcelona, Lleida, Girona, Metropolitana de Tarragona, en la qual, com deia el doctor, coincideixen diferents administracions, ara coincideixen ajuntaments, consells comarcals, amb algunes les que les tenen àrees metropolitanes, i fins i tot la Diputació, amb una superposició que no ens clarifica el que s'ha de fer, més és car. Però, per altra banda, com tenim part del territori que està allunyat dels grans nuclis de població, i segurament requeririen una desconcentració, una descentralització d'aquest segon nivell d'administració cap a alguna comarca o una entitat. Per tant, tenint en compte que jo crec que l'important són dos nivells, els d'anar molt de paredat, però tenint en compte que poden tenir algun tipus de difusió, algun tipus d'excepció. No parlem més sobre la reivindicació de la planta municipal. N'han parlat sobradament, que va passar en l'informe Roca en el seu moment, i quina és la situació real d'aquest país, i que realment crec que ens aporta un valor afegit positiu que no podem renunciar. Bé, si hem d'anar amb una proposta que ha de ser respectuosa amb l'actual mapa municipal, crec que hem de tenir en compte dos criteris, per no equivocar-nos. Un és la capacitat de gestió dels municipis. No li podem donar més competències als municipis que aquelles que tenien la capacitat de gestionar, si no ens podem equivocar. Segon, el principi de subsidiarietat. Hem de veure com lliguem. O sigui, hem de prendre el nivell de decisions, el més poder possible, al ciutadà. I ara aquesta és la pregunta. Com ho resolem? Moltes competències, municipis de poca població. Bé, hi ha fórmules, després ens en explicarà una Elisida sobre les unitats bàsiques administratives, que hi ha fórmules que poden ser molt interessants per avançar. Jo no apostaré per una fórmula, jo apostaré per quins crec que haurien de ser els principis o les condicions de la fórmula que s'adopti. I crec que són tres els conceptes que ens ajudaran a arribar. Un és el concepte de capacitat, el concepte de voluntarietat
i el concepte de territorialitat. Capacitat, capacitat de prestar, voluntarietat abans d'imposar algun nivell, els ajuntaments han de poder utilitzar vies consensuades, consorciades, mancomunades, de prestació de serveis per arribar a estàndards reals, i territorialitat han de tenir en compte que hi ha interessos locals que superen el municipi, que són d'àmbit de territori, i que per tant per recaure això sí en l'àmbit de territori. Vale? Ja faré una reflexió més àmplia del que pot ser àmbit de territori, eh? Perquè si mirem el Molí de cada municipi, tot pot ser interessant pel Molí, però del propi municipi, no? Però que té una transcendència total i absolutament territorial. Per tant, si anem per aquest camí, han de ser capaços de tenir un nivell mínim de competències per tots els municipis, que els poden prestar tots, des del de 100 habitants fins al d'un milió d'habitants, val? Han de saber definir quines competències requereixen un mínim de capacitat per poder-se prestar amb una qualitat, i això ho poden fer en diferents variables, aquí hi podrien diferents actors, des de nivell de població fins a pressupost, fins a extensió del municipi, fins a plantilla de personal. Promoure la prestació, les fórmules de col·laboració voluntària entre municipis per arribar als estàndards mínims de qualitat d'aquests serveis. En el cas de que no s'apliquin aquestes fórmules, que han d'actuar subsidiàriament al segon nivell d'administració. Definir tot el que és d'interès supramunicipal, el que és interès territorial, jo m'atreveixo com a mínim tot el que són plans territorials, precisament territorial i parc, fins i tot podríem dir el projecte urbanístic, la gestió integral de residus, jo m'atreveixo a dir que és un interès territorial i no d'interès únicament local, transport públic per superar una vegada que el transport públic de cada municipi no pot sortir de les línies del nostre terme municipal amb tot el que ens està comportant. Tarragona és un exemple del disbarat de disseny de transport públic perquè no podem tenir la capacitat de sobrepassar. En pot entrar sanitat, pot entrar educació, recaptació, que molts ajuntaments tenen grans sistemes de recaptació que no és necessari, amb un ni tindríem prou amb el nostre nivell, seguretat o polítiques d'ocupació, per exemple, d'interès local, però territorial, i que per tant hauríem d'estar amb aquest nivell com a competència pròpia, a més a més, i per tant en finançament específic. I per les funcions bàsiques d'assistència, de subsidiària, de segon nivell, tenim molt en compte, que ja n'hem parlat també aquest matí, com és l'administració electrònica, aquesta més que previsible robotització de funcions, i que fa que també algunes de les funcions no s'hagin de prestar cada municipi, que es puguin prestar també des de la distància, eh? I jo crec que s'han de fer. Per exemple, moltes funcions de secretaria, d'intervenció, de tresoreria, de contractació, que clar, com un ajuntament de 200 habitants ha de fer un expedient de contractació, doncs imagineu-vos la problemàtica que té. Per tant, aquestes són funcions que amb els mitjans actuals es poden fer bé i de forma eficient. Un disseny així jo crec que ens portaria evidents avantatges, coincideix l'organització bàsica local, al municipi, amb el sentit popular de pertanyença, que això és molt important, proximitat del primer nivell administratiu cap al ciutadà, estem respectant l'actual marc municipal, per tant, estem tenint un motiu de desacord, estem arribant al màxim nivell de descentralització possible, estem dissenyant un model que respecta el màxim d'autonomia municipal, tenim en compte la diferenciació que tenim al territori, la qualitat en la prestació dels serveis, que és important perquè tenim tots aquests inputs, i un ampli ventall de competències a base del principi de subsidiarietat. No tornaré a repetir les competències que hauríem de tenir, més o menys a la gent en aquesta administració, que crec que hauríem de tenir aquesta segona administració de segon nivell. Algunes d'aquestes de prestació obligatòria, sí que us he parlat del principi de voluntarietat, però per exemple el disseny del territori crec que no ha de ser voluntari, ha de ser dissenyat des del territori per l'interès territorial. M'atreveixo a dir, fins i tot, que tot el sistema de recollida de residus hauria de ser obligatori. Ens hem trobat en aquest país en moltes comarques en la qual el Consell Comarcal era com un contrapoder a la capital de la comarca. I ens estem trobant amb el gran disbarat que la capital de la comarca presta pel seu compte el servei de recollida i tractament de residus i la resta de pobles de la comarca ho presta per una altra. I això és un disbarat, en quant a concepte. Bàsicament està per criteris polítics, de contrapès polític. Doncs hi ha algunes coses que ni que vulgui que això afecta l'autonomia local, que hi ha coses que són de lògica i que són de naturalesa territorial, i crec que hem de tenir la valentia de dir que això és obligatori que ho territorialitzem en un àmbit de segon nivell, tenint en compte les excepcions que hi ha abans, de les àrees metropolitanes i de les descentralitzacions en segons quines comarques, i en segons quins territoris que segurament ens demanarien l'existència d'alguna existència. Val, si anem per aquí,
no parlar del règim electoral, i fet, també hem de ser capaços de modificar-lo, l'estem plantejant molt potent, i com a potent que és, ha de tenir un règim d'elecció directa, democràtica, no podem plantejar cap altre tipus. Quedaríem un règim indirecte, segurament als consells comarcals, aquests que existissin, que existissin, jo crec que de forma excepcional, per territoris que ho mereixen, que jo crec que estan d'estar gestionats per un consell d'alcaldes i, com a molt, si volem mantenir la paritat d'aquests municipis, donem-li un vot ponderat a cada alcalde amb una relació de població-territori que fixi una certa paritat amb aquesta capacitat de decisions, com a molt a nivell. Objectius. Tercer punt. Objectius d'aquest model. Jo crec que ja n'hem parlat suficient, n'hem parlat força, i el que he comentat fins ara he donat força objectius. Val? Jo diria, com a tres elements bàsics d'aquests objectius. Un és el principi de subsidiarietat, que l'he dit ja moltes vegades, hem de prestar el nivell de serveis el més proper possible als ciutadans. Un és el d'eficiència. El ciutadà té dret a rebre la millor qualitat del servei possible, el cost, el millor cost possible, i això també ens ho hem de plantejar, perquè al fi i al cap, el ciutadà, si li recolleix i va escombrar el camió que ha contractat l'Ajuntament, o el camió que ha contractat el Consell Comarcal, o el camió que ha contractat la Galeria de Diputació, tant si és el ciutadà el que vol és que pugui dipositar la brossa, que no faci pudor, que li recolleixin i que li neteixin. Vale? L'altre pràcticament diria ser distint. I un tercer principi que afegeixo, me l'he inventat, que és el de sostenibilitat. Afegeixo el de sostenibilitat perquè és un principi molt arrelat en l'àmbit urbanístic. Jo també soc professor de dret urbanístic a la URB, per tant, crec que és un principi que ens pot anar bé. Perquè el principi de sostenibilitat és un principi que es fonamenta en la conjuminar diferents aspectes, de tal forma que tots són importants i cap és prioritari, hem d'adoptar la solució que ens permeti ser el màxim respectuós amb tots ells. Vale? Doncs jo crec que hem de conjuminar tres principis importantíssims a l'hora de fer tot això. Un és el principi de proximitat, el qual ens aboca cap al manteniment de la planta municipal. Dos, important el principi d'universalitat, aquest ens l'ensenya la continuïtat. Hem de garantir que tots els ciutadans de Catalunya, visquin o on visquin, tinguin un nivell de prestació de serveis amb garanties similars. I aquest és el principi que ara no tenim. Ha explicat uns quants exemples. Principi d'universalitat i el principi d'eficiència. Això té un cost i hem de buscar un cost raonable per recuperar amb els nostres recursos. Jo crec que hem de conjuminar, bàsicament el que també hem comentat abans, aquests tres principis a l'hora de buscar un model adequat. Això ens pot ajudar a superar aquest model actual de campanar, que ens discutim més per on tenim la capitalitat que no pas com prestem el servei, el qual ja està bé, comencem a superar. I ens pot donar una solució a aquest complex entramat administratiu que no sabem a quina administració. Per sort, si ara el ciutadà que comença a entendre-ho, entén això de la finestreta única, és tan fàcil com ficar en una administració i ara espavila't i portes la demanda, perquè si tu administració no saps qui és el competent per fer-ho, ja no sé qui ho sabrà, no? I això ens pot ajudar una mica, no? Però com a mínim l'hem de simplificar. I amb el model de finançament em permetré que en seguides. Per debat, I per superar punts en els quals estem ara. Tenint en compte aquí també que tenim un model actual, el del reforç de la llei d'hisendes locals, no satisfactori, però és que això ho diu tothom, ja no a Catalunya, tot l'estat espanyol, i no hem sigut tampoc capaços de dissenyar un model satisfactori, no? Quan tenim també la Carta Europea d'Autonomia Local, que diu que les entitats locals tenen dret a tenir els recursos propis suficients dels quals poden disposar lliurement. Lliurement, fico en decret i subratllat. Poden disposar lliurement en l'exercici de llurs competències. Això em passa amb un model que jo crec que hauria de tenir com a punts bàsics, i aquests són els que llanço també, primer el de suficiència, però que l'hem dit tots, de tenir prou diners per gestionar les competències. Si gestionem models, tenim clares les competències que tenim, podem saber quines són les necessitats a l'hora bàsica de distribuir els recursos, que no és més que la participació amb els tributs de l'Estat com un punt importantíssim. Autonomia financera, supressió de les tuteles financeres. Ja m'agradaria que l'Estat i la Generalitat estan totalment tutelades. Jo m'he dit que l'Estat tingués les tuteles fortes que ens cita nosaltres amb les conseqüències. Jo crec que són fins i tot més prudents molts ajuntaments en aquest sentit. Segona idea, crec que és important, simplicitat tributària. Avui en dia els ajuntaments ens financem com a recursos propis amb IBI, IAE,
ICIO, vehicles i plusvàlues, d'aquella manera, perquè tenim algunes sentències que ens han dit que sí, que sí, no, i ara s'estan aclarint els tribunals. 5 impostos. I no us diré les taxes, que ho graven tot per finançar-los. Jo que us proposo, o quina crec que és millor, un impost, que és l'IBI, que ho paga tothom, i que és progressiu, regulant-lo com Déu mani, excepte taxes, que algunes quan tenies naturalesa prou públic, que graven, home, si te'n vas a la piscina, municipal, paga. Si puges al bus municipal, paga. Bueno, fins i tot seria discutible, eh? Perquè el problema del bus municipal és que paga el mateix jo que tinc un nivell de recursos que una persona que està a l'atur des de fa molts anys i que no té el mateix nivell de recursos. No ho sé, eh? Aquí també en matrim un debat. Eh? Val? Però jo crec que hem de simplificar. Sabeu quant ens costa l'administració de tot aquest nivell de tributs que tenim, entre impostos i taxes? El que ens costa recaptar això? Heu mirat alguna vegada les ordenances fiscals d'un ajuntament? Incomprensibles, que quan les anem a interpretar, uf, ni qui ho ha redactat no ho entén. Hem de simplificar, perquè també hem de canviar el model, eh? Jo crec que hem de canviar el model, hem d'anar a un model de confiança, que la confiança es basa en que ens entenem tots, també, no? Jo crec que és un cap. Per tant, jo crec que hem d'anar a la simplificació i reducció tributària de forma espectacular. A mi em pregunteu si l'opinió un, eh? Ja veuríem com ho faríem. Hem d'incrementar la participació en els tributs de l'Estat, evidentment, perquè l'Estat ha de perdre competències de la Generalitat i ens han de venir cap a aquest govern local fort. Si aneu recordant algunes de les que us he dit, són algunes les estan restant i a la Generalitat, això vol dir finançament directe, no condicionat, no filtrat a través de les transferències corrents, a través de les subvencions cap als ajuntaments. I per acabar aquesta, reduir les transferències corrents i de capital condicionades. La major part d'actuacions que estan fent a l'Índia els ajuntaments estan condicionades per les línies de subvencions que estan tirant les diputacions, la Generalitat i l'Estat. I no tenim capacitat de decidir el que volem fer perquè qui ho decideix per nosaltres és una altra entitat, perquè depèn de la seva línia de subvenció. A més, d'anar amb les línies. Això comporta que no fem el que volem, probablement no és el que necessitem, i la línia de finançament passa per un que aprova unes bases. Nosaltres presentem sol·licituds, executem els projectes, hem de justificar i després hi ha un interventor que fiscalitza la nostra justificació. I més d'una vegada ens hem trobat, a part de no fer el que volem, sinó el que ens diuen que fem, que com que hi ha un paper que a algú no li agrada, hi ha una coma en un lloc equivocat o hi ha una interpretació correcta, nosaltres hem destinat els diners allò que està destinat a la forma correcta i ens revoquen la subvenció. L'hem de reintegrar i amb interès. Aquest és el sistema. Per tant, el que hem de fer és reduir a la mínima expressió el sistema de transferències corrents i de capital per basar-lo més en polítiques molt concretes que siguin únicament de competència estatal o autonòmica, si és el cas, i per qüestions molt concretes, no com ara, que s'ha generalitzat. Jo que també tinc un ajuntament acumulat de 120 habitants, que és Vilanova de Prades, com a mínim actuem amb un nivell de vora 20 línies de subvencions anuals entre Diputació i Generalitat, totes idèntiques, un any darrere l'any. Com és el mas diners, si no ens fotim tanta preparació, si us plau. Aquestes són les reflexions que volia compartir amb vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, don Anton. Bé, ara li queda l'Isidre, que li queda el torn del final. Penso que l'Anea té la seva proposta és prou interessant i val la pena escoltar-la, però hauríem d'anar ja una mica abreujant, és la llàstima, és el que té ser l'últim, ho sento. Bé, bon dia, tothom. Ja m'estan dient que puc plegar, o sigui que... no sé si començar. Ho faré, de totes maneres. Ja podré no extendre'm, perquè d'aquesta manera hi hagi lloc. Per tant, miraré d'anar molt bé. Jo em referiré a una tipologia d'ens local que és el petit municipi. Aquí hem parlat i tot el que anem dient en aquesta taula es complementa. Jo sóc secretari d'Administració Local des de l'any 84 i sempre he estat en municipis petits. El primer municipi que vaig tenir tenia uns 200 escans habitants i actualment porto un municipi de Sallà de Ter, però també afegit amb altres petits municipis, passos que eren 90 habitants. No? La tipologia d'aquests petits municipis fa que m'hagi plantejat al llarg de la vida veure quina és la quantitat de problemes
i de no solucions que pateix un petit municipi, i va ser el que em va fer plantejar, doncs, el que va ser després la meva tesi doctoral, i una mica el que els plantejaré avui a tots vostès. Agafaré, començaré a partir del que el meu anterior company, el Joan Torfont, ens ha dit sobre governs locals forts, i a partir d'això miraré de desvenar una miqueta, i tan ràpid com podré, el plantejament. D'entrada, afegiré, abans de començar, que com a secretari d'Ajuntament Petit, algú ha dit que faltaven 500 places, ja faltaven l'any de debat i continuen faltant, avui dia, que els que vam entrar l'any 87, 88, 89, que són uns 200 i escaig, ens estem jubilant tots ara. Vol dir que ara hi haurà 200-300 secretaris nets. Per tant, si ja faltaven 500 places, han faltat uns gens. En un moment que el secretari interventor, a través de les noves tecnologies que va tenir aquests municipis, que com el company Sergio Cucadell, encara no arriba la nova tecnologia, sense la nostra signatura, és impossible enviar cap document ni al Ministeri ni a la Generalitat, tenim en aquest moment un munt d'ajuntaments completament bloquejats, que se sap dir-ho. Començaré també parlant del principi d'universalitat, que ha parlat ara que estem parlant en els municipis petits, aquest principi no es pot. O sigui, actualment no hi ha cap municipi petit, cap, que pugui complir fil per banda tot l'ordenament que hi ha sobre la taula. Cap. Fa pocs dies, una colla de secretaris com jo, en municipis petits, després de les noves lleis tot aquest ventall de, des de la sal fins avui que ens hem posat sobre la taula, un municipi petit no pot complir tot el ventall, rigorosament tot el ventall d'informes, documentacions, etc. que se'ns obligui. I per tant, és impossible complir l'ordenament. En el moment que des del municipi petit ja diem que és impossible complir l'ordenament, Déu mana, com se'ns diu, ja estem incomplint aquest principi d'universalitat, perquè el ciutadà d'aquest municipi petit, evidentment, no, al final no acaba tenint els mateixos drets que un ciutadà de les grans comunicacions. Jo em referiré a municipis de menys de 10.000 habitants. Aquí s'ha parlat de quina és la viabilitat d'un municipi. No? Hi ha diferents estudis, no masses, tampoc. Jo, per exemple, conec els que Finlàndia, per exemple, ells viuen municipis viables de 20.000 habitants, però a Finlàndia els municipis tenen competències en sanitat. Jo, en el seu moment, vaig fer un petit estudi, molt casual, si em permeten, jo no soc economista, i vaig agafar només el capítol 1 dels municipis i, a través del capítol 1, en relació al pressupost, per tant, el percentatge que presentava el capítol 1 en tota la comunitat del pressupost, em va donar un ràtio sobre els 9.500, és a dir, entre 9 i 10.000 habitants comença a ser, un municipi comença a ser sostenible, entesos com a sostenible. Tinguem en compte que a Catalunya, en aquest moment, només hi ha un 13%, no arriba, de municipis que estan per damunt dels 10.000 habitants, vol dir que l'altre 87% està per sota dels 10.000 habitants. En aquest percentatge hi ha 23 municipis de 7 i de menys de 100 habitants, hi ha 150 municipis entre 100 i 250 habitants i hi ha 300 municipis entre 250 i 1.000 habitants. Vol dir que hi ha un 50% de la població de Catalunya que viu en municipis que estan per sota dels 1.000 habitants. Ja els he dit ara que cap d'aquests municipis poden complir la normativa tal com se'ls escapeix. Ni les competències mínimes, ni les exigibles, etc. O sigui, d'això ho creiem. Clar, quan plantegem això, sobre la taula hem de fer una reflexió. És a dir, sí que és veritat que, com s'ha dit aquí, l'informe Roca doncs, estava molt ben plantejat, l'informe Roca diu que a partir de 500 habitants han de desaparèixer els municipis i aquí l'informe Roca va quedar en un calaix. També ho ha dit el senyor Ramió, és a dir, al llarg dels anys sabem que el problema del municipi petit que no pot donar sortida a les seves necessitats es havia plantejat la desaparició del municipi petit, però també és veritat, com s'ha dit, que tenim una política de campanar, un nacionalisme de campanar, ens agrada veure des del nostre campanar ahir, com diu en Lluís Llach, i fer desaparèixer els municipis tal qual és impossible.
Per tant, quina és la manera que això es pot resoldre? Bé, d'entrada els diré que el percentatge de la Unió Europea aproximat de municipis per milió d'habitants és de 163 municipis per milió d'habitants. A Catalunya tenim un percentatge de 125 habitants, ai, municipis per milió d'habitants. Els països que tenen una ràtio més eficient i més eficaç, que tenen que la satisfacció del ciutadà amb la seva administració és més alta, doncs són països com el Regne Unit, que tenen 6 municipis per milió d'habitants, Dinamarca, amb 17 municipis per milió d'habitants, Irlanda, amb 20 municipis per milió d'habitants, Països Baixos, amb 23 municipis per milió d'habitants, Portugal, del qual després parlaré perquè el meu model una mica es basa en el model portuguès, que en té 21. Bé, veieu que els països que la seva satisfacció ciutadana envers la seva administració són aquells que tenen pocs municipis. Estem parlant de municipis com a estructura institucional. Quan parlem del el cas més comú, per Irlanda, no? Això no vol dir que quan estem parlant dels 80 municipis que hi ha a Irlanda, siguin 80 municipis. Estem parlant pràcticament del que aquí entendíem com a Consell Comarcal. I en el cas de Portugal, estem parlant de municipi i de parròquia. La parròquia seria el que entenem avui dia com a municipi a casa nostra. Per tant, hi ha un munt de parròquies, però només tenen aquests 28 municipis en tot Portugal. Hi ha municipis que tenen centenars de parròquies. Per tant, el que aquí estem proposant d'alguna manera, que és el cas que us deia, que hi ha avançat en un any de l'entorn, és una de les àrees bàsiques administratives, que és un plantejament que, bé, a mi em sembla que pot donar solució al problema que estem plantejant. No? Les àrees bàsiques administratives, per què àrees bàsiques? Bé, hi ha la llei 1/95, la llei de Pla Territorial General de Catalunya, que estableix àrees bàsiques amb ensenyament, amb seguretat, amb sanitat, la inclusió de la ciutadania estableix també àrees bàsiques amb serveis socials. Per tant, el concepte d'àrea bàsica és molt neutre i, per tant, i a més, dona, des del meu punt de vista, dona prou informació del que vas a buscar. És a dir, és la unió o la suma, el complement de municipis petits amb una unitat bàsica, una àrea bàsica, que en molts casos, insisteixo, podrien ser els propis consells comarcals i que donarien totes aquelles competències que en aquests moments tots aquests municipis de pocs habitants són incapaços de donar per si mateixos. Això, per mi, d'alguna manera està passant. D'alguna manera està passant. Jo, per exemple, els municipis petits que porto, a la majoria d'ells, moltes de les competències, fins i tot el servei d'urbanisme, l'arquitecte municipal, l'enginyer municipal, els comuns, els consells comarcals. Els consells comarcals tenen un servei d'una de les competències, una de les funcions que tenen atribuïdes els consells comarcals, ja des de la seva agència, des del seu coneixement, és la funció d'assistència als municipis. I dins d'aquest pla d'assistència als municipis, cada ciutat que cada consell comarcal ho dona d'una manera diferent i més en funció de les necessitats de cada comarca, perquè no és una comarca del Pirineu, una comarca de la costa, però d'alguna manera hi ha una sèrie de funcions que sí que es poden. No? Bé, doncs, molts d'aquests petits municipis ja tenen delegats en els seus consells comarcals que gestionen determinades competències, com per exemple doncs, l'urbanisme, en algun cas fins i tot la secretaria, etc. Per tant, no estem inventant absolutament res, sinó que li estem canviant el nom. Estem dient, no farem que desaparegui els municipis, perquè no haurem de fer res al banc municipal. O sigui, el ciutadà ha de tenir un referent on poder anar un lloc, la casa de la vila, on poder, encara que no hi hagi la finestreta única, que després ja parlaríem també si la finestreta única acaba funcionant o acaba funcionant, però bé, algun dia haurà de ser, no? Com ha dit el doctor Ramió, el tema està amb aquestes noves tecnologies, que està passant amb aquestes noves tecnologies, però que hem aplicat a un sistema obligat i administratiu del segle XIX i hem implantat les noves tecnologies i ara tenim un patrimoni primer que s'aclari. Simplement és això. A part d'això, doncs, el ciutadà
més enllà que des de l'ordinador de casa pugui fer la gestió que pugui fer, o que ara tenies un referent, poder veure el seu alcalde, el seu regidor, poder-li dir molt d'olla, si potser, que és una de les coses que s'estima molt en petits municipis, no? Això és important. Bé, això, si fem desaparèixer aquests petits municipis, això no es donarà en matèria, i a més tindrem una revolució social de dimensions globals. Solució, que no s'atregui ningú. Sí, només que aquests petits municipis puguin donar determinades competències per la neteja dels seus carrers, en fi, aquí sí que cada municipi ja hauria d'establir què és el que vol, no? Jo tinc un municipi Susqueda que per no voler, els seus ciutadans no van voler, quan es va fer el POU o el Pla General, que ni un sol metre quadrat del seu municipi fos urbà. Tot ho sé. Bé, això és així. Hi ha un altre municipi, Sant Martí de Llàbia, que cada dia quan aixeca la porta, perd res. O sigui, és absolutament insostenible. I aquests n'hi ha molts en el país. Aquests petits municipis se'ls ha de donar solució d'alguna manera. No hi ha volta de full. Aquests petits municipis, com aquest que us dic, doncs que no té ni un mètode de sol. Això el penalitza en aquest municipi. Perquè el fàcil és dir, escolta, mira, tants metres quadrats de superfície per zona industrial o per residencial. Llavors van anar al límit, van anar a l'IAE i així estem destrossant el territori. Bé, aquests petits municipis que diuen, no, jo no vull un metre quadrat de residencial, no vull un metre quadrat que sigui industrial. Això penalitza. Clar, després tenim municipis que fan aixecar la porta cada dia i fer reflex. Només poden viure a través de la subvenció i reduir moltíssim la seva capacitat de mantenir ni fins i tot les vies públiques, perquè un municipi que no té un metro quadrat de sol residencial no té vies públiques, només té camins. Com anem de temps? Bueno, és que només queda un quart pel davant, és aquest el problema. Bé, en definitiva, perquè puguem tenir una miqueta de debat, si no, no tindré debat, no hi haurà debat. El model que jo proposo és aquest, és a dir, àrees bàsiques administratives de com a mínim 10.000 habitants. Insisteixo que si mireu el mapa de Catalunya, la majoria de comarques del Pirineu per si soles ja serien una àrea bàsica administrativa, per tant, problema resolt. Que cada àrea bàsica administrativa decideixi cada municipi o cada entitat, després ja parlaríem de noms, de si municipis, si municipalitats, si comuns, ja, això s'ha de decidir. Ara només és llançar la idea. O sigui, la idea existeix, la idea és fàcil de donar la solució. Mantenim el petit municipi tal qual i tenim unes estructures supermunicipals que entenc que continuen sent municipals, per tant continuen sent el primer nivell de l'administració, però que són capaces de donar en aquests petits municipis aquells serveis que els petits municipis són incapaços de donar. Entre ells, per exemple, el servei de secretaria. Un secretari que és un quart en un municipi de 90 habitants és una cosa absolutament absurda. No cal donar-hi més voltes. En aquest plantejament que jo faig també entenc que hi hauria d'haver una reflexió, com ja s'ha dit bastament a la taula, sobre quin hauria de ser el model polític del país, els models més eficients, i només ho deixo aquí, com ho vulguin vostès aprendre, els models més eficients que hi ha a Europa, no hi ha alcalde. O sigui, ja ho deixo aquí. Només hi ha alcalde, França, Espanya, Itàlia, Portugal, Hongria, curiosament. I a la resta del país d'Europa, l'alcalde és un personatge que s'escolleix una persona representativa, absolutament representativa, però no té cap funció executiva. Cap més cap d'Europa té funcions executives. Als països nòrdics directament no hi ha alcalde. Hi ha gerents, però hi ha alcaldes. Bé, no estic dient que hagi de ser així, però estic dient que aquells països que funcionen més eficientment són així. Per tant, potser també és una reflexió positiva. I també no ho deixo així perquè, si no, us deixo sense debat. Me quedaria per culpa meva, després que tots els altres ja se m'han menjat pel temps. Moltes gràcies, Isidre. Com veieu, la proposta l'hem deixat pel final, però és allò de last but not least, l'últim, però no el menys important. Bé, a partir d'aquí heu sentit totes les opinions, heu estat aquí passant molta informació
Suposo que tindreu moltes preguntes per fer. La idea que tinc és obrir un torn obert de paraules per totes les persones del públic que vulguin actuar i a partir d'aquí els ponents de la mesa podran interactuar. Suposo que la gent comença a plantejar qüestions i us obro aquest torn. O sigui que endavant, qui tingui una pregunta, algun dubte... Sí. Yo creo que todo lo que está todo muy interesante, pues nosotros somos delegados sindicales de un sindicato de toda la obra y bueno, durante nuestra labor sindical de nosotros sí que nos hemos encontrado, somos trabajadores del sector de servicios sociales, somos trabajadores sociales, y nos hemos encontrado sobre todo con un problema que en la cuestión de que comentaba el señor Fernández sobre el principio de subsidiariedad o subsidiariedad, ¿no? Sobre todo sobre el tema de cuántas competencias se van a hacer frente, que toda la organización, y luego que toda la generalidad, la verdad es que no, o sea, no tiene ningún tipo de agilidad en ese sentido, ni con los pagos, sobre todo la calidad del servicio. Realmente, si desde un punto de vista político se puede ir a una crisis de recursos de servicio, creo que tendría un problema muy serio. En el sentido de que, por la cobertura de los municipios, tengo a todos. Pero sobre todo muchos de la comunidad de Barcelona son tan precarios, tan desastrosos. Y pues realmente hay una población vulnerable que no recibe los servicios, yo creo que en cuanto a definiciones por fracaso. Sobre todo en cuanto a alimentos, sobre todo en cuanto a cómo se hace la semana que funciona, sobre todo en cuanto a cómo se ahorra el tema complejo, los agentes de la vivienda. Y entonces, pues quisiera saber un poco su opinión, de claro, que si es una cuestión tan solo territorial, también que los criterios políticos influyen, sé que sí, pero cómo influyen después y cómo se ve el control territorial hace que los servicios finalmente pues, tengan este carácter tan poco. Bé, jo em sembla que incideix en una qüestió que és bàsica i ja ens ha dit l'exemple que es pot a coses de serveis socials. Com financem els ajuntaments dels serveis socials? Majoritàriament. Penseu que el creixement del finançament dels serveis socials, que va haver una d'aquestes competències que ja érem abans impròpies, els ajuntaments vam anar ficant recursos on els tenien. Però molta part important l'estem finançant en transferències corrents condicionades en contractes programes. La qual cosa és un problema que ens aboca primer a una plantilla no consolidada o que ens ha portat a la seva consolidació per la porta. Però bàsicament, és el que deia el problema de que avui dia ens estem finançant en transferències condicionades. Ens aproven uns programes, fem uns contractes programes i els hem de justificar. Quan el lògic seria que tinguéssim transferències directes per polítiques, serveis socials o les que siguin, i que les hagin de justificar d'acord amb els programes electorals i amb les necessitats de cada municipi. Si ajuntem que una part important del creixement espectacular de les despeses en serveis socials ha coincidit amb els anys de crisi econòmica en el qual els ajuntaments ens han trobat en dues circumstàncies concretes. Una, reducció de nivell d'ingressos, perquè havíem viscut molt de la bombolla immobiliària i això desapareix, el qual afecta els nostres pressupostos. I dues, les polítiques de sostenibilitat econòmica i equilibri financer que ens porten als ens locals, a les administracions en general, és una regla que tots la coneixem, que és la regla del gasto, que ens impedeix un creixement de despesa. Això ens ha passat en el moment en què s'han incrementat expansionalment. O sigui, si féssim un estudi, jo m'imagino, de la major part de municipis, ficant-hi uns 40.000 habitants cap endavant, la despesa en quant a serveis socials s'ha incrementat de forma exponencial, si anem a les altres anys. No tenim els recursos, perquè hem perdut capacitat de recursos i a més estem condicionats per transferències corrents que ens fa la Generalitat. Aquest és un mal disseny de model, això és el que explicava jo. Hem de definir que hi ha un model important i una part que ens toca molt al municipi. Sí que la Generalitat, l'Estat pot fixar algunes polítiques generals de no sé què, però crec que la part bàsica dels serveis socials és molt pròpia al municipi i hem de tenir diners no condicionats per prestar aquest servei. Avui en dia el model no ens els dona. Avui en dia el model no ens els dona. I a part que no ens els doni, la qual cosa implica problemes, tenim el problema de la precarietat de la major part dels treballadors dels nostres serveis.
socials i la precarietat de recursos. Clar, amb aquestes condicions és difícil prestar uns serveis socials de qualitat. Però crec que és, per una banda, model, que estem amb aquest model indirecte, ens donen subvencions, hem de justificar subvencions, etc. Contractes programes, no podem consolidar plantilles, vicis adquirits d'altres anys, de contractacions de personal directe sense passar processos selectius, tot i, perdoneu, les crítiques amb les quals comparteixo que tenim uns sistemes de selecció no correctes, perquè que per seleccionar una persona a serveis socials t'hagués de preguntar quasi tota la Constitució, la llei de procediment administratiu, la llei de contractes, doncs, d'unidor, no? D'unidor és absurd, però si anem, no? I a part d'aquestes coses, no? I després que al final no seleccionem el bo de serveis socials, sinó que seleccionem el bo administratiu que no ens hem d'aguantar. Però a part de corregir això, jo crec que tenim un cúmul de circumstàncies. Això s'arregla el model i el finançament de qual el model. Ara crec que no tenim un model clar, entre altres coses amb això, no és model de qual amb el principi de subsidiarietat i és un model mal finançat. És difícil prestar molt servei amb això. Tot i que crec que podem agrair que tenim bons professionals en els ajuntaments que amb el que tenen fan el que fan. Sí, deixem afegir una cosa molt breu, això dels serveis socials. Bé, a part de que avui s'ha materialitzat un principi existencial, que és que qui parla més temps no és el professor universitari, no sé si m'explico. Bé, això és un principi, diu, tu dona-li temps amb un profe, aquí ets profe, i diu, veus com t'anarà. Deixeu-me dir una cosa, amb el tema de serveis socials, és que crec que és paradigmàtic de totes les qüestions que estem tractant aquí. És paradigmàtic. Per què? La llei de serveis socials admet la creació, parla d'unes àrees bàsiques de serveis socials, s'han d'assolir 20.000 habitants i si s'assoleixen 20.000 habitants, la Generalitat paga 2/3 d'aquests serveis. La llei, però, no fa passar necessàriament aquestes àrees bàsiques per les comarques. I, en canvi, el model de facto és aquest. Per què? Perquè la Generalitat, durant els anys 80, va aconseguir que si tots els municipis passaven el tema, el delegaven al Consell Comarcal, nois, tindreu diners. Observeu, es produeix un model territorial de prestació de serveis socials comarcal i la llei enlloc ho diu. La llei sempre admet que hi ha unes competències bàsiques de prestació, tots els municipis, i les especialitzades de Generalitat. I a partir d'aquí com ho financem? Crec que, d'alguna manera, posa, aquest és un exemple perfecte per dir on està l'èmfasi en la línia que puja des del municipi, s'agrupa i va a veure la Generalitat i diu són 20.000 o 10.000 que proposava l'Igi. Em sembla que és una bona xifra. Podria parlar d'algun cas de municipis que estan a la ratlla dels 10.000 i poc habitants que no estan d'acord amb anar al Consell Comarcal amb aquest tema. Per tant, on posem l'èmfasi? En què són els municipis els que decideixen mancomunar, ajuntar-se, prestar, i per tant, des de la Generalitat es diu uf, què està passant aquí? Amb perdó de l'expressió, me están creciendo los enanos. O bé, seguir amb un model comarcal, ordenat, que no és efectiu, però que ens dona, no?, una planta territorial. Crec que és un exemple magnífic d'on posem l'èmfasi. Sí, en el principi democràtic, molt d'acord. I per tant, en la proximitat del Collboia, perdó, o bé anem a dissenyar uns sistemes alambinats meravellosos, però en el que es perd aquesta idea de representació política i finalment, deixeu-m'ho dir, de radicalitat democràtica. Crec que els temps exigeixen radicalitat democràtica i per tant crec que l'èmfasi l'hem de posar, no ho parec, en la línia que puja, no se'n torna, però en la línia que puja. Només volia posar aquesta qüestió d'èmfasi.
cas que he trobat de Finlàndia, precisament, els municipis finlandesos fan això, és a dir, a la millor, en aquest municipi, en aquest faig una àrea bàsica d'ensenyament, però en aquest, en aquí, en aquí, altre, faig una àrea bàsica de sanitat, i en aquí, en aquí, en aquí, altre, faig una àrea bàsica de l'espai de les comunitats. Amb això no vull dir que hagi de ser aquest problema, el que vull dir és que allà tenen un marge tan ampli que tenen de ser d'aquesta manera. De totes maneres, de tot el que estic en aquesta taula, una cosa que em sembla que ha quedat clara és que algú s'haurà de seure amb gent que sap de la matèria i començar a dissenyar quin model amb totes les característiques i amb totes les diferents requereix el país, i aquesta seria una. Volem àrees bàsiques d'una manera o els volem discutir? El model s'ha de dissenyar, però només com a nen. O sigui, en el cas finlandès la cosa funciona d'aquesta manera. Què és aquí si no, no ho sé, allà els funciona. Suposo que això és un tema també, això dels 10.000 habitants, 20.000 habitants, una cosa que haurien d'agafar els municipis i començar, perquè no és el mateix un municipi de 5.000 habitants de la costa, que després que veig fins a 20.000, un municipi de 5.000 habitants, doncs, de Quart de Lleida, o un municipi turístic d'alta muntanya, com Llívia, 1.200 habitants, que creix fins a 10.000, o un municipi de realment 1.200 habitants, que en tot
que es tracta és de canviar-ho tot perquè aquí continuï igual. És a dir, sí, a veure, per una banda hem de saber que hem de canviar tot el model que tenim sobre la taula, però per l'altra banda hem de fer que sigui que cap municipi, que cap ciutadà del país o cap polític del país pensi que ens li estem carregant el seu cost, el seu arraquet, el seu estímulo. Per tant, tothom ha de tenir la sensació que tot continua igual, però nosaltres sabem que tot ha de ser diferent perquè continuï bé. Per tant, és un equilibri difícil, però que s'ha d'aconseguir, que s'ha de poder aconseguir. En el cas portuguès, allà es vota tots. O sigui, tots, així com aquí, els que s'hi portava són directe o individuals per directe, el sistema de parròquies i municipis es vota el representant, el president de la parròquia, els consellers de la parròquia, el president del municipi, i a més hi ha una interrelació política de representants de les parròquies en el municipi i del municipi de les parròquies. Per tant, és un sistema força complex, però que a mi em sembla que és molt representatiu i a la vegada satisfà totes les aspiracions de tots els ciutadans, perquè tothom vota el seu representant, tothom té un representant a qui pugui ser adreçat i confiar i li confiar. Bé, alguna qüestió més? Bé, doncs si no hi ha res més, amb aquest final que tu per dia l'ampadosià de l'Isidre, doncs donem per acabada la taula. Moltes gràcies a tothom.